Bon dia. Bon dia a totes i a tots. Us donem la benvinguda a una nova edició de la jornada de la Internet Social. Gràcies per fer el viatge, per compartir amb nosaltres aquest matí, que esperem que sigui tot un gust i tot un plaer treballar i pensar i reflexionar tots plegats. És un plaer donar la benvinguda a la Joana Barbany, directora general de Societat Digital de la Generalitat de Catalunya, qui farà la benvinguda institucional. Joana, ens acompanyes? Ara? Sí. Bon dia a totes i a tots. Bueno, gràcies per convidar-me a fer la benvinguda d'aquesta jornada, que no sé si porteu 19 o 20. Jo és la quarta, que crec que ja hi soc, per tant, doncs ja sé una miqueta de què va i segur que aprofitareu molt, molt la jornada. Bé, en 10 minuts, explicar-vos una miqueta doncs, des del departament quins les lleis de treball tenim i com la que feu vosaltres des de la xarxa doncs, encaixa perfectament amb el nostre pla de govern i amb el nostre pla estratègic. Bé, com deia, jo fa 4 anys que estic aquí a la Generalitat. Quan vaig començar, doncs, tenim un pla, que aquest pla segueix vigent avui en dia, per tant, era un pla doncs, contemporani, un pla que funcionava fa 4 anys i funciona avui. Per tant, era un pla que crec que estava ben definit, perquè una estratègia que funciona fa 4 anys i avui és plenament vigent, crec que la vam treballar molt bé. Parlàvem de 5 eixos i parlem de 5 eixos. El primer eix, el més important per mi, que és el nostre, que és el de la societat digital apoderada, capacitada i protegida. El que fem en aquest eix és treballar doncs, el que té a veure amb la connectivitat digital de la ciutadania, no com un dret fonamental del segle XXI. També treballem el que té a veure amb la llengua català en el món digital. Com sabeu, estem en un moment complicat i cal que entre tots i totes doncs, treballem perquè el català sigui una llengua que es mereix, no? La llengua que es mereix en el sector digital i tecnològic, òbviament també en el físic, però sobre, treballem el tema digital. També dins d'aquest eix, doncs, tot el que tingui a veure amb accions, que després ja, en tot cas ja m'extendré més, amb tot el que té a veure amb la capacitació digital de les persones i lluitar contra la bretxa digital en tots els seus sentits, doncs, amb la bretxa social, la bretxa de gènere, la bretxa territorial, que això també doncs, entenc que després en parlareu, i dins d'aquest primer eix doncs, la consolidació de l'administració digital, una administració digital doncs, propera, proactiva, no? Que a vegades ens queixem que som lents, doncs, intentar que aquesta administració sigui més ràpida i més a mida. El segon eix, que us interessa molt perquè és connectar el territori, sé que veniu d'arreu de Catalunya, per tant, connectar el territori no només a nivell físic, sinó també digital, tot el tema de la fibra, no? Tenir doncs, el territori fibrat, sabeu que des del departament és una aposta molt, molt, molt clara que fem, volem tenir totes les capitals, ja les tenim de fet connectades, i els municipis de més de 50 habitants connectats, que arribi la fibra com a mínim fins al municipi o capital de comarca, sí que ara em direu, al meu poble hi ha una masia que no hi ha fibra, és així, però... Bueno, a poc a poc, intentem arribar primer on hi ha més gent, no? Perquè puguin estar connectats i connectades i puguem desenvolupar doncs, el territori. També doncs, aquesta equitat dels territoris, no? Lluitar contra aquest despoblament que malauradament estem patint i per això després també faré referència a algun projecte que estem desenvolupant. I també un projecte molt, molt maco, que és la nova agenda urbana de Catalunya que presentarem la setmana que ve, que us convido que estigueu atents perquè hi ha molts temes que ens toquen i que us toquen. El tercer eix és l'eix de ciberprotegir el país, també hi era fa 4 anys. Com sabeu, doncs, el tema de la ciberseguretat és un tema prioritari, veig companys de l'agència, i és molt important que també com a nivell local ens protegim i a nivell d'entitats, no? I per tant doncs, aquí estem desenvolupant diferents iniciatives i potser el projecte més interessant doncs, és aquest projecte d'un model de ciberseguretat per les administracions locals. No? Entenem que el dret també és un dret i hem de donar aquest servei com a administració pública en els municipis, no? Aquest servei de ciberprotecció, perquè a canvi la fes un servei essencial. No? Després el quart eix és l'eix de digitalitzar l'economia, això vol dir doncs, seguir treballant perquè el sector digital i tecnològic sigui un sector motor al nostre territori, òbviament amb congressos com el Mobile, com l'IoT, com diferents congressos que estem desenvolupant ja per fi en format presencial una altra vegada. I també en aquest punt doncs, és molt important tot el tema del talent i la innovació. Com sabeu, ens manca talent digital, per tant, tot el que tingui a veure amb treballar aquest talent perquè vagi per treballar des d'origen, en formar i capacitar les persones perquè puguin anar a treballar pel seu compte o no, amb empreses digitals és un dels nostres principals projectes. I per últim, un que se'ns escapa una mica, que aquest no hi era perquè no estàvem en territori, ara hi som, com sabeu, som la vicepresidència de polítiques digitals, anem primer, i territori, que va després, se m'enfaden els companys de territori, però ja
sempre ho dic, que és el tema de la descarbonització de la mobilitat. Això és un tema nou, però també entenem que la tecnologia hi té molt, molt a veure, no? Amb tot el tema del 5G, del corredor mediterrani, etc. Per tant, i una mobilitat connectada entre ella, no? Per tant, aquests 5 eixos, com veieu, doncs, vam començar fa 4 anys, segueixen plenament actius amb aquesta a punt de la mobilitat. I jo, res, per acabar, a destacar alguns projectes que desenvolupem amb vosaltres i que crec que ens podeu ajudar i ens ajudem mútuament. En primer lloc, el projecte de la xarxa Puntic, que no us explicaré perquè sabeu més vosaltres que jo. Per tant, aquest projecte, com sabeu, doncs segueix ara doncs amb l'Ester, és prioritari per nosaltres perquè entenc que sou aquests els dinamitzadors o aquelles persones que esteu al territori i ens feu d'altaveu i ens feu arribar també el que passa, perquè nosaltres a vegades, doncs, òbviament, amb el nostre equip no tenim ulls ni orelles per arribar a tot arreu. Per tant, també és molt important el feedback que ens dongueu vosaltres. Val? Després, tot el tema, per exemple, de territori. També m'agrada molt destacar el projecte de la Mobile Week, que tenim també per aquí en l'Ester, que és tot aquests projectes que fem amb la Capital i amb el Digital Talent i amb DFS per poder acostar doncs, la tecnologia als territoris. Enguany hem arribat a 7.500 participants en aquesta última edició, per tant estem molt contents i contentes de com ha funcionat. El Pla Donatic, també ja em coneixeu i ja sabíeu que parlaria d'això. El Pla Donatic, doncs, com sabeu, és un pla que el que pretén és que hi hagi més dones en el sector tecnològic i digital. Hi ha moltes, moltes iniciatives, però potser destacar doncs, els premis, que l'11 d'octubre, dia dimarts, qui vulgui venir està convidat a venir i convidada. Farem la gala, encara no sabem on, però esteu convidats a venir. Per tant, us animo que consulteu quan és la gala. El tema del Technovation Challenge, també, que treballem doncs, amb les nens i nenes de Catalunya. L'emprenedoria femenina, és molt important també el suport que donem a projectes liderats per dones amb el sector digital, perquè entenem doncs, que són start-ups, no? Que en un futur doncs, seran projectes empresarials que podran ocupar i podran tirar del país. També doncs, el que té a veure amb els mitjans de comunicació i la dona i la tecnologia, doncs, tenim contractes amb Fibracat, amb Revolució 4.0 de Catalunya Ràdio, etc. I tot el que té a veure, també hem fet uns plans donàtics sectorials, això ho vaig anunciar l'any passat, i anem desenvolupat dos perquè entenem que no té res a veure el sector de ciber, per exemple, amb el sector d'aeroespacial. Per tant, hem fet dos plans sectorials en aquest sentit. Canvio de tema. També un altre projecte interessant que coneixeu més que jo és tot el tema de l'ACTIC, no? Doncs de les acreditacions ACTIC. Enguany també vam arribar a 100.000 acreditacions, per tant, poca broma. Estem a un ritme de 20.000, crec que aquest any en serem més, de 20-25.000 acreditacions anuals. Per tant, també entenc que des dels vostres territoris doncs, és un tema que controleu, però jo m'agrada posar-lo en relleu perquè és molt, molt rellevant. Tot el tema que té a veure amb el català doncs, també és, com us he dit, un tema prioritari. En aquest sentit, doncs, hem creat el Consell de Direcció per l'impuls i la promoció del català a internet i dins aquest marc hem desenvolupat el projecte AINA, que com coneixeu, també crec que coneixeu tots, que ara doncs, tenim unes rutes itinerants per Catalunya per explicar, no? I per gravar aquestes veus, que el que faran és crear aquest corpus que ajudaran a que el català estigui present en el sector digital. I per acabar, un projecte molt interessant que també crec que coneixeu i que encaixa molt amb el vostre àmbit, que és el tema dels col·laboratoris. Hem creat juntament amb IDOSCAT el laboratori de ciutadania digital dels Collab Catalunya, val? I ja portem 3 laboratoris en marxa, el Catalunya, el Cat Sud, el Cat Nord, ara estem treballant al Cat Central, no tenim el nom, és molt original, però bueno, com a mínim així ens ubiquem en el mapa. I l'objectiu final és això, no? De treballar amb la quadruple hèlix o la quíntuple hèlix, diguem-li com vulguem, perquè la innovació estigui present al territori i sigui pel territori i des del territori. I crec que aquí doncs, és molt important el vostre paper. Jo podria estar parlant una hora del que fem perquè m'ho passo molt bé, m'agrada molt, però entenc que heu vingut a treballar, per tant, encantada que estigueu aquí. És el primer any que ho fem aquí, jo crec, perquè sí, ho havíem fet allà al CTT, bueno, a l'altre costat, no estem abans, però molt contenta d'inaugurar aquestes instal·lacions amb vosaltres i espero que gaudiu el dia i treballeu molt i ens feu arribar les idees de continguts per l'any que ve, perquè és molt important anar tots alineats. Moltes gràcies i bon dia. Així serà una jornada que promet molt. Moltíssimes gràcies, Joana, perquè has posat a la taula un munt de temes que de ben segur es treballaran avui. No? La idea és compartir l'espai, reflexionar plegats i ja d'entrada, Ricard Faura, et dono pas, et convido a escena perquè ens ajudarà a introduir una mica el context de la jornada i també moderarà una taula rodona. Ricard Faura és, ja ho coneixeu, és cap del Servei d'Inclusió i Capacitació Digital de la Generalitat de Catalunya. Sempre és un plaer que ens motivis i ens estimulis. Bé, fa molta il·lusió, abans estava parlant amb molts de vosaltres, no?
tornar a trobar-nos presencialment després de tot aquest temps. També ens fa especial il·lusió, com deia la Joana, de que ho fem a la nostra seu. Des de la vicepresidència sona molt bé poder-ho dir, no? Després de molts anys anar itinerant en diferents departaments. L'altre dia estàvem parlant també del concepte aquest de quan vam començar, quantes edicions portem. No ens hem posat d'acord, perquè alguns anys hem repetit edicions. El que sí que és cert és que vam començar el 2006. El 2006 va ser el primer projecte, la primera idea que em vaig aterrar a aquesta casa, de posar una jornada per posar en comú el que fem i el que feu vosaltres, no? O sigui que, com a mínim, 17 o 18 anys portem fent aquesta jornada cada any, no? 2006, si us poseu en el 2006, penseu en què treballàvem llavors. El 2006 tot just havia aparegut una cosa que es deia Facebook, no feia ni 10 anys que internet estava a l'abast dels ciutadans. Qui volia connectar-se, doncs, tenia que adquirir un mòdem, que molts recordareu el sorollet que feia quan ens connectàvem, no? I les dificultats que teníem, o teníem que optar entre connectar-nos o tenir el telèfon lliure, quan ens connectàvem, estàvem desconnectats del món, no? Nosaltres, i vosaltres, ja hi érem, ja estàvem picant pedra a primera línia, no? Llavors, molts de vosaltres, i avui aquest repàs històric que ens dona la possibilitat de poder compartir amb vosaltres les vostres experiències i les nostres il·lusions i projectes, també em permeto avui ressaltar persones que durant tot aquest temps han estat treballant i fent molta feina al costat nostre, i que el mes que ve, precisament, es jubilen, no? O sigui, han viscut molta part de la seva vida fent aquesta feina, i tenim el Julio Cino, que ha estat amb un projecte super, super engrescador i difícil de portar, que és tots els telecentres, els centres de justícia, i és un projecte que ha estat sempre un exemple de com treballar de manera callada i buscant el resultat, no? I la Lluïsa Miralles, no sé si la tenim per aquí, està la Lluïsa. La Lluïsa també es jubila el juliol, també, i ha estat, em sembla que els últims 20 anys, des del primer dia del projecte fins avui, també primera línia, no? És un exemple que tindrem ara l'oportunitat també de parlar amb ella, i que ens transmeti la seva visió, les seves opinions, no? Penseu que el projecte de la xarxa Puntic no és un projecte pensat un dia des d'un despatx, no? És un projecte que té una evolució que parteix ja de, com diem, abans del 2006, a principis del 2000, que es va crear una xarxa d'ordinadors de la Generalitat connectats, no? Després es va crear el que dèiem la xarxa de telecentres, que era una suma de diferents projectes, com podia ser la xarxa de teletreball, que aquí veig alguns que ja hi eren, no? I que no volia res més que acostar la tecnologia, visquessis on visquessis, el que diguem la visió de l'equació territorial lligada a la tecnologia. Bàsicament era això, moltes hores de treball, moltes reunions. El que cert és que vam aprendre, també ens vam equivocar molt, i sempre ho dic, no? Intentàvem conquerir, diguem, el territori. Moltes vegades ens faltaven les persones, perquè la tecnologia no facilitava aquesta adopció de la tecnologia, no? Tot això ens ha servit, ens ha anat sumant. Veig la Mercè també, que és un exemple també en aquest sentit, d'anar sumant experiències i anar construint un projecte que després es va anar transformant. Vam incorporar també amb el Francesc la xarxa de programari lliure, la xarxa pilot, que ens va servir i és la base actualment de la xarxa que tenim, amb tot l'ús del programari lliure, que ho tenim tots assumits i ningú ja ho qüestiona, però no va ser fàcil aquesta adopció i aquest canvi
de coses que portàvem anys fent, utilitzant i que vam demanar i vam apostar per una altra tecnologia. No? Hem passat per projectes que ens han ajudat a consolidar el que tenim. Recordo el tema de Ciudades Digitales, que va ser una aposta de que el territori tenia molt a dir i que teníem que treballar en base a les necessitats del territori. Després ho vam adaptar al que eren els territoris digitals, la versió més catalana. El 2007, amb la gent d'IDOSCAT, que el seu dia ja vam començar a treballar el 2007 i vam entrar a la primera xarxa de Living Labs a Finlàndia. Aquesta experiència ens ha servit per treballar actualment amb ells i treballar el projecte que ens comentava la Joana dels col·laboratoris. Aquí també vam aprendre, ens vam equivocar, vam crear una xarxa que es deia Catalab, que va durar molt poc perquè no tenia en aquell moment el sentit que creien que hauria de tenir. Això ens va permetre projectes com l'Esparlab, on vam introduir el concepte d'innovació social digital, la famosa quadruple hèlix, que ara tothom en parla i en aquella època era una cosa estranya, doncs vam ser capaços d'introduir-la i d'alguna manera vam innovar el que era treballar amb ciutadans i adaptar els espais amb aquests ciutadans. Aquest projecte ens va servir també per evolucionar cap a la nova visió de la xarxa Puntic. Vam treballar amb el que llavors era un fenomen emergent amb el Ricard Benítez, recordo, amb el tema dels coworkings. No? Ens vam patejar tot aquest nou fenomen que existia i el vam intentar incorporar a la filosofia que hi havia en els punts TIC. No? Aquí va sorgir també una cosa que també tenim ara i és una línia important, que és el tema de la innovació social digital. Ho vam incorporar i cada vegada veiem que té més sentit treballar-hi. No? D'aquí passem amb projectes que la Joana també ha comentat i amb el que els punts TIC han estat protagonistes, com és tot el tema de l'ACTIC, com és el tema ja més tard del Mobile Week. El Mobile Week és un projecte sorgit a partir de les necessitats que el territori tenia i cada vegada es va consolidant més. Ja fa un parell d'anys estem treballant amb el Rural Hub, que també és una derivació de moltes de les coses que es fan a la xarxa Puntic. I arribem una mica a l'estratègia que tenim ara, una estratègia que parteix d'un eix de govern com és la vicepresidència. Mai havíem estat tan ben situats i amb un punt tan rellevant a nivell d'importància. I crec que ho hem d'aprofitar, i ho hem d'aprofitar per la situació que vivim, ara en podrem parlar. La pandèmia ha posat sobre la taula la importància de tot el que estàvem treballant i que realment les polítiques que estem fent i que hem de fer són importants per atacar aspectes socials, aspectes econòmics del país, com poden ser l'educació, com poden ser l'emprenedoria, com poden ser les formes de treball, etcètera, etcètera. I aquesta rellevància i aquesta posada a les agendes polítiques del que estem fent, ho hem d'aprofitar no només a nivell de govern, sinó que des del territori, segur que l'agenda dels vostres regidors o de les diputacions o dels consells comarcals, a dalt de tot figura el que estem parlant aquí i el que parlarem avui. La famosa lluita per la bretxa digital, amb tots els matisos i canvis que s'han produït durant els anys, i l'adaptació i la necessitat d'aplicar polítiques perquè aquesta bretxa cada vegada sigui menys, no? I que siguem capaços d'incorporar a qualsevol persona, a qualsevol ciutadà, el que és la potència de la tecnologia, tant per millorar la seva qualitat de vida com per fer-lo més productiu en el seu àmbit més laboral. No? I aquí aprofitem ja que per això hem volgut posar quatre exemples a la primera taula rodona i hem configurat aquesta jornada d'aquest any per explicar una mica el potencial que té una xarxa com la nostra, que molts hi veuen les dificultats, no? És a dir, aquesta amalgama, aquesta barreja de projectes, però tots amb un mateix objectiu, que és acompanyar el ciutadà a adquirir ja els beneficis d'utilitzar la tecnologia. No? I avui tenim quatre exemples, des de
persones que porten molts anys treballant, fins a altres que just fa poc que s'han incorporat, i des de diferents visions i diferents propostes d'ús de la tecnologia. Llavors, demano, sisplau, els quatre ponents que s'hi poden pujar. I com us deia, tenim quatre exemples que hem volgut triar dels molts que podien triar a la xarxa, no? Però ens ha semblat interessant barrejar visions i experiències, no? Tenim la Montse Lara, que és directora de la Biblioteca Municipal de Cervelló, que té una experiència interessant i que ella ens situarà ràpidament el que és el que representa ser un puntic en un municipi com Cervelló. Tenim l'Andrea Sánchez, que és responsable del FabLab de Sant Cugat, que és un dels exemples que us deia abans d'anar incorporant a un projecte com és la xarxa Puntic les realitats que van apareixent, no? Perquè totes, amb diferents matisos, estan aportant la seva visió del que és el món digital i com podem arribar al ciutadà, no? La Lluïsa Miralles, que ja he comentat abans, que li vam demanar que, aprofitant tot el seu coneixement, la seva experiència i el seu pas en diferents fases i diferents papers de la xarxa Puntic, de la xarxa Òmnia, també no volíem perdre l'oportunitat de capturar al màxim el seu coneixement i la seva visió, no? I l'Albert González, que és dels últims punts TIC que s'ha incorporat, però amb una força important, i ell ens comentava que el potencial que hi veu en el fet de treballar en una xarxa com la xarxa punts TIC creu que li facilita molt tirar endavant projectes que des d'una altra visió, des d'un altre projecte, realment seria difícil, no? Llavors, amb tot això, m'agradaria una mica, per trencar una mica el gel, no? Començant, potser, per la dreta, no? Què creus que et pot aportar, us pot aportar des de la vostra mirada, no? Des de la vostra visió? El fet de treballar en un projecte com és la xarxa Puntic, primer, què creus que us pot aportar i després què us aporta realment, no? Sí, nosaltres som del FabLab Sant Cugat. El FabLab es va obrir l'any 2017 amb el suport de l'Ajuntament de Sant Cugat i de SADE. És cert que som una institució privada, però comptàvem amb aquest suport per obrir-se i nosaltres estem ubicats, per qui no ho sàpiga, al campus SAD a Sant Cugat, també on està el pol d'empreses de SAD i Creàpolis. Llavors, és cert que part del nostre públic són els alumnes de SAD i també els docents, els professors, però des del principi teníem molt clar que part de la nostra visió era... Ui, s'ha anat el micro. Era empoderar les persones amb la fabricació digital. Un FabLab és un espai amb màquines de fabricació digital, com impressores 3D, talladora làser, CNC, un taller d'electrònica, talladora de vinil... Però el més important no són aquestes màquines, sinó el que fem allà i les connexions que estan dintre, no? Un dels nostres objectius és connectar talents. I per això, i amb la intenció de capacitar les persones amb les màquines de fabricació digital, el que fem és un seguit de serveis, com poden ser, fem tallers de certificació 3D, de certificació de la làser, perquè qualsevol persona que tingui algun projecte, per molt boig que sigui, pugui venir al FabLab i el pugui fer realitat. I també després fem altres tallers, més de tipus temàtic, com taller de drons, també un taller d'economia circular en el que es van fer biomaterials, que aquí vam treballar amb el mercat de Torreblanca, que és un mercat que està al costat del FabLab, i vam anar i vam recollir els residus, perquè amb aquests residus volíem convertir-los en recursos. I per tant vam fer dos tallers, un de biomaterials tous, en els que es van fer unes bosses, i un altre de biomaterials durs, amb els que vam fer posagots. Vam recollir des de càscares de castanya,
la pell de la taronja, restes de cafè, i amb això després ho vam convertir en un recurs. També vam fer, per exemple, tallers de construcció d'una impressora 3D, d'una Ender, que aquí l'objectiu que teníem era que vinguessin, sobretot entre famílies, no? Que vingués un pare amb la seva filla, o una mare amb el seu fill, o un avi amb els seus nets, i es construís una impressora 3D i després se l'emportés. Perquè nosaltres el que volem destacar molt és sobretot la nostra metodologia de learn by making, és a dir, d'aprendre mitjançant projectes, però també d'aprendre dels altres, és a dir, que s'estableixin connexions. De fet, una de les connexions més destacades que tenim en el FabLab i que ara us explicaré és perquè un dels serveis que oferim és el servei d'acompanyament en el treball de recerca que fan els joves de primer i segon de batxillerat. I nosaltres els donem capacitació en totes les eines de fabricació digital perquè després les facin servir i utilitzin la que ells volen pels seus treballs, ja siguin treballs tecnològics, treballs socials, treballs humanístics o treballs científics, que això és important destacar-ho perquè es pensen que només si fan un treball tecnològic poden venir al FabLab i no, qualsevol persona, sigui quina sigui la seva tasca, pot venir al FabLab i pot fer el seu projecte. I un cop va venir una estudiant que estava primer de batxillerat i es diu Lluïsa i ella és música, però diu que a casa seva és l'única persona que toca instruments i això a ella no li agrada tocar l'ukelele i tocar sola. Llavors, quan el Matt, el director del FabLab, li va preguntar bueno, quin projecte t'agradaria fer, ella va dir, el primer que se li va passar pel cap, que va ser bueno, doncs fer un robot que toqui el piano. I va dir, però bueno, és impossible. No? Però el Matt li va dir, no, però per què és impossible? Comencem des del principi, fes un dit que toqui una tecla. I ella no tenia cap coneixement en fabricació digital, però a través de l'acompanyament al TDR va aprendre a fer servir la impressora 3D, a fer servir la talladora làser, a programar amb Arduino, i al final ella es va fer el seu robot tallat en fusta amb la talladora làser i programat amb Arduino que toca el piano. I ara és molt guai veure com ella està tocant l'ukelele, per exemple, i al costat té el seu robot que toca el piano. I ella ara està a segon de carrera, però encara continua millorant el seu treball perquè ella té aquesta motivació. I ho fa acompanyada d'un dels membres del FabLab. O sigui, el FabLab, nosaltres tenim tarifes també com a soci. Qualsevol persona que vulgui fer servir les màquines es pot fer soci del FabLab. És com si fos un gimnàs, nosaltres diem. I aquesta persona, que és el Jordi, que ell, si la Lluïsa té 19 anys, ara el Jordi té 50, va apuntar els seus fills al Fab Kids, als tallers d'estiu, i un dia que vam fer un open day va venir i va dir jo també vull fer el Fab Kids, no? Però per adults. I llavors li vam dir que es fes membre, que vingués al FabLab, i ell ha fet tots els cursos, els ha fet tots, des de certificació, disseny 3D, 2D, Arduino, biomaterials... Però ell els volia fer perquè tenia un objectiu, que era fer-se una màquina arcade a tamany gran, que era el seu somni perquè li recordava de quan era jove i anava a jugar amb els seus amics a retro gaming. I llavors ell, durant el confinament, es va dissenyar la màquina i després va venir al FabLab i se l'ha estat fent, l'hem tallat amb la CNC i hem estat jugant amb ella i ara la té a casa. No? I de tant venir al FabLab, ell va conèixer la Lluïsa i ara treballen junts en el robot que toca el piano. No? I això és una de les nostres... dels nostres punts forts, i és el que volem destacar, no? Aquesta capacitat per poder connectar talents diferents i també això que deia al principi, que aprenguin un dels altres. I jo crec que això és la part que podem aportar a la xarxa, és la nostra capacitat de saber de fabricació digital i de posar-ho a l'abast de tots els companys dels punts TICs, companys i companyes, i també d'establir relacions i de connectar talents no només dintre del FabLab, sinó també fora. Perfecte. Montse, mateix. D'acord. Bon dia. Bé, jo vinc en representació de la biblioteca, estic aquí amb la meva companya, amb la Núria, i bueno, el nostre objectiu diré què faré, què és una biblioteca i què fa dintre
d'un puntic, no? Pues la relació és molt clara, no? Tots potenciem la tecnologia, tots potenciem l'aprenentatge. La biblioteca en si és un lloc d'informació, un lloc de trobada, un lloc d'aprenentatge, però sobretot avui en dia és un lloc d'autoformació. Tu vens a la biblioteca a formar-te. Nosaltres vam obrir la biblioteca a l'any 2006 i des dels inicis vam començar amb la tecnologia. Com parlava el Ricard, nosaltres vam començar oferint tallers de crear el teu compte de correu electrònic. Vam començar amb tallers de Facebook. Llavors hem anat evolucionant i cada any intentem escoltar la població i atendre les demandes de la població. No? Oferim molts serveis, però no oferim els nostres serveis així com tancats, sinó que ens obrim i escoltem molt a la població. Tant escoltem a la població que l'any 2018, entre el 18 i el 19, a Cervelló vam detectar una necessitat molt important. No? A través de la ciutadania vam veure la necessitat de crear un espai col·laboratiu i de fabricació digital. Llavors, a la biblioteca va ser el punt neuràlgic on tot va sorgir. Va sortir la idea, ens reuníem progressivament, setmanalment, vam crear uns instituts, vam crear unes bases, no? I la biblioteca era on tothom venia a informar-se, a voler participar i per què. Per què ho fèiem? Perquè jo no sé res de tecnologia, però jo hi vull participar. I podem participar, i tant que hi podeu participar. Llavors, un grup molt petitet, de petits genis, de petits makers, de petits friquis, van començar a sortir grans idees amb l'objectiu d'aconseguir un space maker a la biblioteca. L'objectiu maker el vam aconseguir, actualment no el tenim ubicat a la biblioteca per un problema d'espai, perquè no hi cap, però el tenim res, entre 60 i 70 metres de la biblioteca. Allà què fem? Pues oferim molts tipus de formació com ens deia l'Andrea, no? Més o menys a la mateixa línia. No tan especialitzat potser per ells perquè tot funciona a través de voluntariat, però tenim plotters, tenim impressores 3D, tenim màquines d'estampació, etcètera, etcètera. No? Llavors tot això s'ho hem aconseguit gràcies a moltes subvencions. Llavors aquest espai és cedit per l'Ajuntament, és una masia on hi ha diverses entitats, entre ells hi ha l'Space Maker, amb el qual la biblioteca hi formem una mica de part. No? Llavors, en tot aquest temps hem entrat a formar part també de... Som un centre àctic d'acreditació de les tecnologies de la informació de la Generalitat des de l'any 2013. Després, ara, aquest any, hem entrat al projecte, LabDo, i som un hub amb el qual podem recollir estic acostumada a parlar de documents a la biblioteca, podem recollir equipaments tecnològics per donar-li una segona vida. No? Llavors crec que tant els punts TIC com les biblioteques és molt important que treballem plegats, perquè un dels principals punts des del nostre punt de vista és que formem col·lectius, formem tant a individus, els oferim unes habilitats, uns coneixements a nivells personals que t'enriqueixen. Jo no sé utilitzar una màquina tal, jo no sé com funciona Instagram, jo no sé com funciona això, et donem les eines per ajudar-te. I això què repercuteix? Repercuteix molt en la societat. Per què? Perquè aconseguim societats molt informades, gent que es troba valorada, no? I un capital humà molt valuós, perquè tots, amb el nostre interior, malgrat que pensem que no servim per res o no tenim un talent que ens diferencia dels altres, és totalment fals, perquè tots destaquem en un àmbit diferent i això és el que ens enriqueix de treballar en xarxa, tant en xarxa de biblioteques com en xarxa del punt TIC. No? Llavors, d'altra banda, que aquí encara veig que encara no s'ha tocat, hi ha un tema que és molt important, són els ODS de l'Agenda 2030 de la UNESCO. No? Llavors, nosaltres aquí participem amb el tema de la formació. No? A vegades pensem, la gent del tercer món és el que realment no arriba, però potser si mirem al cantó de casa nostra, dintre del nostre territori, aquest servei l'hem de donar. No? Llavors, crec que és el paper dels punts TIC i és el paper de la societat i de la biblioteca. I
crec que fins aquí aquest resum, una mica des del paper de la biblioteca. No? Moltes gràcies. Lluïsa? Tom, doncs clar, jo he d'explicar una experiència de 20 anys. El febrer del 2002 començava el Polònia de Valls i el febrer del 22 fa 20 anys que estem en actiu i ha passat de tot, per allí ha passat de tot. Doncs des d'un primer començament, això de la xarxa, el punticle, tecnologia, no sé com ha arribat aquí, bueno, a veure com faré això, tot això, no? I doncs, però clar, el context era un molt diferent de lo que parleu ara, de Fab Labs i de col·laboratoris i de tot això, doncs l'escletxa era enorme, no hi havia punts de connexió, de la gent havia d'anar al ciber o doncs, l'administració va posar recursos de facilitar l'accés a la tecnologia. Les connexions a les llars de la Tarragona, de la zona on nosaltres érem, era més escassa, l'accés a internet era molt baix, sobretot el jovent, i doncs s'havia de fer un tractament de xoc, no? Anar a entrar a saco allí. I doncs tant a saco que vam tenir una fase d'expansió tremenda, o sigui, vam començar el 2002 i al cap dels 10 anys doncs, teníem 3 aules que estaven funcionant de nou a nou amb una col·laboració de diferent tipus, estava la persona dinamitzadora, de formadores, plans d'ocupació que també col·laboraven, algun voluntari, i vam estar un equip de 6 persones, 3 aules, un munt d'ordinadors i un munt d'hores de servei de tota mena a nivell comunitari i també a nivell de formació i de preparació de la gent per accedir al lloc de treball, no? Preparar amb les eines bàsiques per accedir al món del treball. Per ahir pel camí arriben crisis, canvis estructurals a nivell de l'entitat i doncs, ens hem d'adaptar. Abans de la pandèmia ens hem d'adaptar, n'hi ha canvis estructurals, diguéssim, aquella vessant més social i comunitària, nosaltres ens fusionem amb l'Institut de Promoció Econòmica de Valls, doncs les línies estratègiques canvien, tenim problemes identitaris, què fem, com ho fem, les prioritats canvien i doncs també ha de canviar la realitat de l'Òmnia. I jo pel mig allí doncs, he patit una miqueta totes aquestes coses i doncs aquí sí també va sentir que tot l'acompanyament de la xarxa, d'alguna manera el que estava passant allí no encaixava i la soledat aquella al territori de tota aquella el vendaval que s'estava produint i que d'alguna manera pues, no era fàcil de gestionar. No ha estat fàcil, no ha estat tot fàcil, ni bonic, ni res. Ha hagut moment de tota mena. I, doncs, i ara que em vaig, he de dir, pues, la xarxa que m'ha portat, l'acompanyament, els companys, la formació, pràcticament tot. ¿Vale? Perquè jo venia d'un altre món i doncs, tot això ha estat una experiència intensíssima de vegades dura, però sobretot positiva, de creixement personal com per la quantitat de gent que arriba a passar per un espai així i per el sentit de tasca social que està fent, d'acompanyament a les persones en una cosa que de vegades és tan àspera i dura, fins i tot per a mi, ¿vale? Alfabetitzar-me per ajudar a aquella persona a traduir aquella cosa difícil, ¿vale? En fàcil, motivar-la, no te desanimes, no passa res, etcètera, etcètera, etcètera. ¿Vale? Doncs m'ha portat molt. Clar, què passa? Quan arriba aquest trencament, diguéssim, sí que sentir la soledat del territori, no? Diguéssim, jo crec que s'ha de treballar molt més conjuntament a nivell de la xarxa amb l'entitat gestora, perquè l'entitat gestora també depèn d'unes condicions polítiques, de canvis que afecten les línies i tot això pues, te fa una miqueta perdre, diguéssim, el nord i, si no el nord, el sentit de la teva tasca, no? Cap a on he de girar jo ara? Com ho faig? Perquè la necessitat existeix, però existeixen diferents, perquè hi ha hagut un canvi tecnològic molt important. Nosaltres vam començar uns ordinadors de sobretaula d'aquello de l'any del catapult i ara a la classe tenim, si són 8 o 10 persones, la que porta el portàtil, el seu portàtil, cadascú és de diferent, un altre se connecta a l'ordinador, un altre està amb el mòbil i tu has d'anar explicant, això està en el mòbil, això està a l'ordinador, o sigui, no hem arribat tan lluny com han arribat aquí encara, però ja quan venia el 2018-2017 ja començàvem a veure la necessitat de que això s'havia de reajustar, que havíem de ser donar un pas endavant. I aquí anàvem quan va venir la famosa pandèmia. I clar, la pandèmia va deixar al descobert moltes coses,
moltes coses que no anaven correctament i que això era imprescindible i que la gent estava perduda i que no sabia des de les escoles ni tenien les eines i de vegades els alumnes no tenien les eines per poder treballar i nosaltres amb els nostres usuaris, amb els nostres alumnes de diferents cursos, ni joves ni res, o no tenien els aparells o no tenien connexió o no sabíem i doncs van començar a parlar de Moodle, de Classroom, de videoconferència, de los Jitsi, del no sé què i tota una cosa allí que va fer aprendre a tothom, va ser un repte brutal i doncs jo crec que això ha jugat a favor d'aquest canvi que ara vindrà. Doncs ara representa que el nostre punt està en una situació de revisió perquè sí que és cert que veiem que n'hi ha perfils diferents d'espais TICs. Per una banda estan aquells més socials, més de barri, que estan a peu de carrer i d'altres com nosaltres que estem dins d'un ajuntament que ha de lluitar pel desenvolupament econòmic, la promoció de la ciutat en diferents àmbits que de vegades no acabem d'encaixar i sí que veiem que aquesta necessitat existeix i jo tinc unes altres, he de desenvolupar cap a un altre lloc, i doncs, però aquesta existeix i doncs, apareix tot aquella, el tema de les gestions telemàtica, diguéssim, tots són necessitats i apremis i tothom a córrer perquè no sabem com fer ni com ajudar i quin rol li toca al dinamitzador i s'ha de reflexionar molt, crec jo, sobre aquesta figura que està allí solita a peu de carrer i doncs atenent moltes coses al temps, moltes persones, moltes necessitats, molts requeriments i que de vegades pues, fa el millor que pot, però no es tracta de voluntarisme. ¿Vale? De, ni del buenisme, que diuen, sinó d'estructurar bé una xarxa que respongui amb antelació a les necessitats que poden venir i que han de venir i que vindran cada vegada més ràpid. I, doncs, i pot ser una persona no podrà assumir tots els reptes tecnològics i de canvi que vinguin i haurà de buscar d'altres persones, d'altres no sé com dir, perfils, d'altres perfils, perquè tot no podem fer, la mateixa persona no pot assumir tot això, potser ha de ser més connectora de saber que al seu territori existeixen aquests recursos i de com fer servir-lo i fer aquell que passa endavant cap a la col·laboració, cap al treball d'equip, no? Cap als laboratoris, a les Fab Labs o implementar noves estratègies. I jo crec que nosaltres, des de Vals, estem en aquell punt i jo, diguéssim, marxo bastant contenta perquè crec que s'ha fet una bona tasca, n'hi ha molt de reptes, però els reptes li cauran al meu company que està allí davant, que és el David Gateu, que vam començar el mateix dia a la xarxa Òmnia, allí amb els ojos de quadro, perquè no sabíem ben bé què era això, ni què faríem, i jo no sé res de tecnologia, però bueno, ara en podem parlar de moltes coses, no? Però la continuació cap a la innovació social, cap a d'altres reptes, d'altres possibilitats, i doncs jo crec que estem en aquell punt. I doncs què ens ha portat la xarxa? Pràcticament tot, i tot el meu agraïment, diguéssim, aquí públicament a la xarxa Òmnia, als companys i les companyes de tota la vida, els que han marxat, els que hi són, perquè jo veia el que feien, feien amb ella, m'ajudaven a créixer, m'estimulaven, parlàvem de les nostres dificultats, o sigui, ha estat una experiència vital, superintensa, apassionant, dura, en algun moment molt, molt dura, perquè jo sabia que això s'havia de defensar, però em sentia sola, molt sola, i doncs ara estic esperançada. ¿Vale? I què podem aportar a la xarxa? Pues molt, molt podem aportar, perquè doncs, el que continuarà no ve de noves, ja sap molta cosa, ha fet un recorregut i abans n'hi ha un recorregut també, i doncs si l'experiència queda, el que es diu el know-how, les connexions, les oportunitats, coneixem el territori, coneixem la xarxa, coneixem on són els companys i les companyes i com podem estirar d'un i l'altre, aquí li podem demanar una cosa o una altra, ara la xarxa s'ha de posar les piles també, o sigui, i doncs i pensar que ha d'apostar i apostar no només és hola o un ordinador, perquè potser no cal l'ordinador, potser que l'ordinador ja ni cal perquè la gent ve amb el portàtil. Doncs mirar lluny, molt lluny, perquè el canvi si no se'n menja i no serà una pandèmia però serà una altra cosa. Per tant, jo crec que s'ha de fer un repensar la xarxa, repensar les figures, aprofitar el talent i, bueno, i continuar perquè la necessitat existeix. Ja està. Moltes gràcies. Tenim feina. He anat apuntant. Te lo paso per correo. Te lo paso per correo. Bueno, ara també ens agradaria també molt escoltar l'experiència curta però intensa. Curta però molt intensa.
Bé, bona tarda a totes. En primer lloc, bueno, agrair a l'oficina tècnica que s'hagin donat l'oportunitat de poder participar a aquestes jornades i a la taula rodona. I abans d'explicar-vos una miqueta què és el punt TIC, m'agradaria explicar-vos d'on ve. S'emmarca en un projecte de ciutat que es diu Alfabetització Digital per a Famílies, que està treballant a tot el territori de l'Hospitalet de Llobregat. Està financiat per l'AMB, impulsat per el Departament d'Educació i per l'Oficina del Pla Integral Comunitari, que hem de dir que ens està acompanyant molt a assentar les bases d'aquest projecte. I també està gestionat per la cooperativa EMA, que és la que, amb la que jo ara mateix estic col·laborant i la que estem representant. El punt TIC de la Floria de les Planes el vam obrir el 18 de gener i actualment ja hem atès a unes 1.200 usuàries i haurem realitzat unes 3.000 gestions. Aquest punt TIC està dinamitzat per joves del territori, que tenim el Moat, que és un àngel, no?, que ens està ajudant a que tot això sigui possible. I són les encarregades d'acompanyar a tots els ciutadans de peu a realitzar les seves gestions online. També estem oferint píndoles formatives perquè la gent que vulgui, que estigui interessada, es pugui apropar i els donem, bueno, 4 o 5 cèntims d'una miqueta aquesta, aquesta teoria, no?, i aquesta pràctica a nivell digital que a vegades no tenen. Aquests joves surten d'un programa pioner, una prova pilot d'innovació social que vam fer, que és una formació de metodologia dual que combina la part teòrica i la part pràctica, que vam fer unes pràctiques remunerades. 15 joves del barri de Floria de les Planes, entre els 16 i els 25 anys, van participar en una formació que va durar 3 mesos, el qual, doncs, el primer mes estaven anant a classe, feien formacions per agafar competències i coneixements en l'àmbit digital, i després, la segona part del projecte, vam obrir 3 punts TIC de manera temporal on ells donaven aquest servei a la comunitat. Doncs vam veure que l'impacte va ser bastant potent, en conjunt amb l'oficina del Pla i recollint les necessitats i fent com una recerca d'informació, vam detectar que a la Florida, en aquest cas al barri de la Florida de les Planes, hi havia els joves, el col·lectiu de joves, que havien abandonat el seu camí educatiu abans d'hora, no tenia les mateixes oportunitats per trobar feina, una feina digna, i què millor impulsar aquest programa, aquest punt TIC, per que tots els seus coneixements que havien adquirit a la formació les poguessin retornar a la comunitat. I la veritat que estem molt contents, portem 5 mesos, és el que us dic, que hem atès a moltes persones del barri, i la veritat que estem encantats, amb molta energia i amb molta il·lusió. També un altre vessant del punt TIC són els punts TIC itinerants, que estem situats un cop a la setmana, un dia a la setmana, perdó, a totes les biblioteques de l'Hospitalet de Llobregat, la biblioteca es transforma en un punt TIC, que també anem allà i apropem el nostre servei, perquè tampoc ens agrada centralitzar-lo tant només a la Floria de les Planes, perquè entenem que aquesta és una necessitat global. I, bueno, a poc a poc intentem, no?, dur a terme aquest acompanyament a tota la societat, el màxim possible. Ja no m'enrotllo més en aquest aspecte. També ara hem obert, hem tingut la sort de poder obrir un altre punt TIC, que fa el 30 de maig, que està situat al barri de Santa Eulàlia, que també estem utilitzant la mateixa metodologia, està dinamitzada per les joves que hem fet aquesta formació. I què ens ofereix la xarxa punt TIC? Pues molt, molt, per començar poder estar aquí. Vull dir, fa 2 mesos que ens hem adherit i estem coneixent molta gent, ens estem empapant, estem fent moltes formacions. La nostra intenció és crear, no?, sinergies amb entitats que tenen molta experiència, que estan fent molts projectes que són brutals, i a nosaltres ens agradaria, doncs, agafar alguna idea, perquè no cal inventar la roda cada vegada que s'ha d'innovar alguna cosa, però sí aterrar-ho a la nostra realitat i, per què no, cocrear i treballar amb xarxa.
Què podem oferir? Bueno, doncs un equip jove, un equip supermotivat, un equip que creiem que tenim un superprojecte social, perquè és com el plus, no només ens centrem en l'àmbit digital, sinó li donem molt de bombo i molta importància a l'àmbit social, a l'àmbit de l'acompanyament, als joves, i de veritat que jo crec que és el nostre plus, que veient el que ofereix, és el que ens està diferenciant. I salvant les distàncies, un dels nostres objectius és ser com aquest pont entre l'usuari de peu i l'administració, que a vegades no, tenim la sensació, després d'escoltar els relats de la gent que ve, que potser molta gent s'ha sentit una miqueta desemparada des de l'administració i s'estem donant compte que a nivell digital tot evoluciona, però no hi ha aquesta formació perquè la gent de peu pugui seguir el mateix ritme. I aquesta escletxa digital també personalment l'estic anomenant també aquesta segregació digital, que no és just. Ja està molt bé que tot avanci, però que també la gent tingui l'oportunitat de recursos, ja sigui tècnics i pràctics, perquè puguin seguir el ritme. I des del punt de la Florida de les Planes és el que estem intentant impulsar i el que de moment ens està anant molt bé. És una experiència de moment molt curta, perquè són 5 mesos, però super intensa. I estem aprenent molt, perquè clar, jo sóc educador, a coneixements tinc poc, vull dir, ens estem renovant i ens hem d'espavilar per intentar cobrir les necessitats que estem detectant. I cada vegada que ens inserim més al territori, més necessitats detectem. I el bo de tot és que els joves són gent del barri, que tenen un vincle molt potent amb la gent del barri i fa que sigui molt familiar i que la gent s'obri. Intentem recollir totes les seves necessitats, intentem, gràcies també a l'Oficina del Pla, que ens està ajudant molt, totes aquestes necessitats les intentem donar una resposta a curt plaç, que siguin necessitats reals i la resposta que sigui real i viable. I de moment, molt bé, la veritat. Molt bé, moltes gràcies. Una mica, pel que hem anat dient, aquí hi ha tres punts que jo crec que caldria destacar i aprofundir. No? Un és el concepte de col·laboració. Aquí tots heu parlat de la importància de la col·laboració, per això el paper que ha de tenir una xarxa i els mecanismes que facilitin aquesta col·laboració i aquest contacte és important. Aquí també tenim molt a millorar, ja ho deia la Lluïsa, i ens hem d'anar adaptant contínuament a les necessitats que hi hagi. Aquí també m'agradaria recollir necessitats i propostes i crítiques que tingueu en aquest sentit. No? Després hi ha un segon punt, que això ho hem anat sumant a partir del creixement o la transformació d'aquesta xarxa, que és la visió més estratègica del que s'està fent. No? Nosaltres, a l'inici, que Lluís ho va viure, ens focalitzava molt i ens centrava molt en el paper del dinamitzador. El dinamitzador és amb el que esmerçàvem tots els esforços i les accions, però com ella deia, moltes vegades el problema no és del dinamitzador, sinó de l'estratègia que hi ha per sobre. No? Llavors, la importància del que es fa en aquests llocs també s'ha de visibilitzar de cada a qui té el poder de decisió de prioritzar una cosa o l'altra. No? Aquí sí que hem fet accions, sobretot a demanda dels propis dinamitzadors, que a vegades ens han demanat allò que els acompanyem, que els ajudem. Amb el Lluís recordo que algun cop també hem anat a baix en aquest sentit, no? Per sensibilitzar i explicar la importància del que s'està fent. No? I després també és important, perquè aquí hi ha un debat també amb els companys de la xarxa Òmnia, veig el Víctor aquí, que és un debat etern, i l'associació de dinamitzadors també els veig que hi són, no? Que és el paper de la persona que està allà. Nosaltres li diem dinamitzador, però ja fa temps, i amb la Lluïsa també ho hem parlat, de la visió del connector més enllà del dinamitzador, perquè és veritat que és molt difícil que una persona tingui la capacitat de donar resposta a totes les necessitats tan canviants que s'estan produint al dia a dia. No? Llavors, aquí una mica ens toca buscar aquestes solucions i no fer d'embut, no? I acabar-li passant tota la responsabilitat a la persona que està allà en primera línia.
Aquí haurem de buscar alguna proposta, alguna solució més enllà del que s'ha parlat sempre de la formació o reconeixement del rol del propi dinamitzador, sinó fins i tot de què és el que ha de fer el dinamitzador i amb quines condicions han de fer. No? Contínuament no només apareixen nous reptes, sinó que us participeu en projectes, ja han sortit molts per aquí, que la mateixa Generalitat posa en marxa. Ara també veia temes de, molt importants, com són els temes de ciberseguretat. Tenim aquí en Tomàs de l'agència, amb el que hem treballat en diferents projectes i són capes que s'han d'anar incorporant. O, per exemple, un projecte per mi estrella i referent, que és a Barcelona Digital Talent, que també tenim l'Estena Mitja, que també ens deixarà, però per millorar, diguem, canviar de lloc de treball. Però són projectes que t'obliguen a tenir una participació i un rol actiu i necessitem que els punts TIC també s'involucrin d'una manera. Els hi demanem molt, però també hem de ser capaços de donar-los el que necessitin. No? Llavors, aquí, dintre d'això, també m'agradaria veure primer aquest aspecte, diguem, de col·laboració. Què hi trobeu a faltar? Com podríem millorar aquesta col·laboració? L'aspecte més estratègic que us deia, com podem fer que realment això tingui una importància en el vostre àmbit, no? Els vostres responsables del projecte, quin paper haurien de fer des de la xarxa en aquest sentit, i després remarcar també el que comentava la Lluïsa, no? de la modificació i adaptació del rol de les persones que estan allà, com ho hauríem de fer i quin ha de ser el paper per poder assumir contínuament els nous reptes que la xarxa té. No? La mateixa. Bueno, nosaltres al punt TIC portem com, jo crec que realment portem com un any. I ara la primera cosa que estem fent és la formació d'alguns agents d'innovació, que aquí és on s'està permetre conèixer persones. I jo crec que això és una cosa, no, que li falta potser a la xarxa, que en el nostre cas, que som un Fab Lab, potser fer més relacions amb altres punt TIC. A nivell de, comentava, tema més estratègic dintre del vostre àmbit, diguem, què creieu que podem aportar, no?, per ajudar a que aquests projectes tinguin la rellevància i la importància que segur que vosaltres creieu que ha de tenir, no? Des del punt de vista de, jo parlo com del meu municipi, sí, i del paper que la biblioteca fa al municipi, no? Sí que és cert que nosaltres som un centre de formació i d'aprenentatge, però a vegades la gent va més enllà que no pas nosaltres, no? Les tecnologies evolucionen molt ràpid i nosaltres fem tot el possible per avançar, però alguna vegada hem de demanar suport a gent especialista que nosaltres coneixem a títol personal, no? Llavors, la rellevància de dintre d'un punt TIC tenir diferents perfils crec que és bàsic, no? No podem ser o com és ell formador social o com som nosaltres bibliotecaris, no? Sinó que jo no dic sempre, però en tant amb el puc TIC hi tindria que haver algun tipus d'especialista diferent, potser un programador, perquè a vegades ve gent amb necessitats que volen programar a Android, el que sigui, i nosaltres no disposem. Llavors hem de dir, espera, no pateixis, et solucionarem el problema, però vine demà o espera't una hora que ho puguem gestionar a través d'una persona externa. No? Crec que seria molt bo disposar d'uns dies, unes hores, com una persona itinerant que es pogués moure pels diferents punts. Aleshores, nosaltres captar les necessitats, igual com fa el síndic de Greuges, que va un dia a cada municipi, per entendre's, no vull fer una comparació així, no? Però una persona especialista, o dues o tres persones especialistes en diferents àmbits que siguessin capaços de gestionar les necessitats que els que estem dia a dia amb un punt TIC no hi arribem. No perquè nosaltres no vulguem, sinó perquè no tenim el coneixement. Nosaltres hem estudiat el que hem estudiat, ens formem amb tot el que podem i molts cops més, però clar, no arribem.
no arribem a totes les vessants. No? Llavors crec que això és un punt molt important. Crec que falta una mica un anàlisi. Jo parlo, sense ofendre a ningú, això, des del punt de vista de biblioteca, un anàlisi de tots els punts TICs, quines necessitats reals detectem al nostre territori, què és el que ens demana la gent i què és el que nosaltres no hi podem arribar o no hi arribem. No? Per mi és el sistema bàsic i això ho hem vist molt clarament amb el tema de la pandèmia. Nosaltres vam entrar fa poc, durant l'any 2019, com a membre TIC, ja portàvem un bagatge com a biblioteca. Però clar, què ha arribat? Que ha arribat la pandèmia, s'han tallat moltes connexions i molta gent ha contactat amb la biblioteca per diferents mitjans. Treballem en un poble relativament petit i molta gent té el telèfon. Ens trucava qualsevol membre de la biblioteca. Tinc aquest problema, com ho puc solucionar? Soc una persona gran, però em fa molta il·lusió parlar amb la meva germana que està en la residència. Com ho puc fer? Una cosa tan bàsica com per nosaltres pot ser agafar el WhatsApp i fer una videotrucada a una persona que potser és gran, està sola i té la germana o té el marit en una residència, això a ella li costava. No? Llavors, coses així puntuals crec que es tindria que donar suport. No? Llavors, és una crítica constructiva, no? El que ja havíem parlat en alguna ocasió, crec que des del punt TIC, per donar suport, jo sóc conscient que quan vas a un lloc, quan vas a comprar el pa, quan vas a la biblioteca, quan vas a un punt TIC, t'agrada doncs la persona que t'atengui sigui una persona de confiança amb la que hi confies, no? Però crec que hagués estat molt adient fer unes píldores, unes càpsules molt bàsiques però adreçades a gent amb pocs coneixements que des dels mateixos punts TIC haguessin pogut distribuir i que hagués sigut més fàcil explicar-li al senyor Pepito o a la senyora Manola, és igual, el procediment de com connectar-se simplement a una videoconferència a través del WhatsApp. No? Això ho hem fet tots molt, hem fet el que hem pogut, però no sé si ho hem fet amb la qualitat perquè tots ens ha agafat molt de sorpresa. No? Llavors, malgrat la nostra cara no hi fos present amb l'usuari, a darrere, si tenim les sigles del punt TIC, si tenim les sigles de la biblioteca, si tenim una imatge identificativa, crec que hagués anat molt bé. A determinats col·lectius sé i som conscients que hi ha tutorials a tot arreu, però la gent gran o determinats perfils que no tenen un coneixement digital, que són analfabets digitals, això és un gran problema i crec que se'ls ha de facilitar moltíssim aquesta feina i tenir, que no torni a passar, això s'espero, però si un altre cop ens trobem en una situació molt semblant, aquest tipus de formació crec que s'hauria de treballar i tenir-la a punt. Jo no dic que tot recaigui sobre la central, per entendre'n, sobre els punts TICs, no? Però que cada centre pues, es comprometés a fer una petita càpsula per tenir-la ja en estoc per si algun dia la necessitem o per si a un centre de cop i volta arriba gent amb uns coneixements zeros, que tinguin, com diria, un coneixement nul d'internet, que vinguin de països X, això ens pot servir molt. I també haurien d'estar, ja sé que és molt difícil, amb altres llengües, com podria ser, per exemple, l'urdu. No? Podem tenir gent a determinats barris que necessitin, que no tinguin prou amb el francès, amb l'anglès, amb el català o amb el castellà, perquè el desconeixen, però sí en llengües minoritàries, que també tenim aquest tipus de població al nostre entorn. Mm-hmm. Bueno, això és el que jo penso i perdoneu. No, no, no. Bueno, aquí avanço una bona notícia, si no se'ns torcen les coses, estem treballant en aquest sentit de fer càpsules, sobretot enfocades per gent gran i a final d'any, esperem, amb el francès Rambla ens estem barallant perquè això sigui una realitat abans d'acabar l'any. No? Llavors sí que és un recurs que, com tu dius, durant la pandèmia s'ha posat sobre la taula la necessitat i esperem tenir-ho. Això molt bé. És aprofitat aquí la cunya. No? Tu, Lluís, bueno, has dit un seguit de coses, sobretot relacionades amb el rol del dinamitzador. Clar, només posant-nos
fer el retrat de lo que era un puntic fa uns anys i el que és ara, tu has descrit molt, molt ràpidament i molt bé, que la gent moltes vegades ja ve amb el seu equipament, ja sigui una tablet, un smartphone, un PC portàtil, etc. Abans ens centràvem molt en les màquines endollades amb una xarxa i la gent tenia que adaptar-se a la màquina que teníem, no? Això, d'alguna manera, també facilitava el tema el formatiu, no? Ara el problema ve per la persona que rep aquests ciutadans perquè ha de conèixer o ha d'acompanyar amb l'eina que vingui, amb el que vingui el ciutadà, no? Això és un repte que ja ens vam plantejar el seu dia amb el Ricard Benítez quan vam intentar veure la transformació d'aquests espais, no? I ja potser fa més de 10 anys que vam dir que es tenia que transformar de manera que fos un espai mòbil i que el PC com a tal perdés protagonisme de cara al ciutadà, no? Això ens posa en reptes molt difícils d'assolir. No sé, d'aquest punt de vista, com veuries aquest encaix i com es podria fer aquesta transició, no? A veure, una menys pregunta difícil, eh? Però a veure, jo, des de la meva modesta opinió, penso que aquesta primera part que vam parlar de la riquesa que té aquesta xarxa, el saber, el know-how que es diu, és que n'hi ha molt, i doncs també és una cosa de fer orella de lo que diu per allà el territori i la gent, no? O sigui, n'hi ha molta gent que vol explicar coses i dir coses. Clar, jo diria que primera situació és el mapeig una miqueta d'aquesta diversitat, perquè la realitat que nosaltres teníem abans, quan érem un centre més social, ara som més econòmic, doncs, esos són reptes que s'han d'assumir des del territori, però també des de la xarxa. O sigui, contemplar aquesta diversitat, perquè a mi el ciutadà no només és el ciutadà que ves el senyor gran o el jove que s'està formant o la persona que està a l'atur i s'està preparant una acreditació ACTIC o el que sigui, també és aquell emprenedor, és aquell petit empresari, el petit professional que necessita un cop de mà, i jo crec que nosaltres hauríem de plantejar-nos com a estratègia de xarxa tota aquesta diversitat de perfils d'usuaris també, i doncs tota aquesta diversitat de perfils d'usuaris fa que aquella figura del dinamitzador clàssic, a veure, com no sigui un superdotat, que a veure los hay, en aquesta xarxa a veure los hay, però és difícil de saber-ho tot, i doncs sí, lo que tu estàs en un espai que és un focus on tu t'entres i surt i coneixes i connectes i pots ser un perfecte relacionador d'oportunitats. Aquell vol saber i aquell té el coneixement, doncs pot ser, jo he de fer l'encaix i doncs aquí està la col·laboració imprescindible. És supervivència, la col·laboració és supervivència per la xarxa i jo crec que s'ha de pensar molt en això perquè si no, més de lo mismo no pot portar bons resultats. I en aquest sentit, potser el dinamitzador és una figura que s'ha quedat estreta i potser ha de ser més ampla, més versàtil i potser que ha de posar en contacte persones, oportunitats i vosaltres, jo diria, la xarxa ha d'ajudar amb el coneixement. N'hi ha projecte, per aquí n'hi ha subvencions, perquè clar, també tenim figures de dinamitzador que són volàtils, que estan 4 dies, apostar per aquella figura econòmicament, consolidar llocs de treball. Ara estem en una saturació d'acreditacions a TIC, perquè la gent està fent el tema de la consolidació. Pues nosaltres hem de consolidar aquí també gent, hem d'apostar per aquesta figura i veure com se projecta d'aquí a 2 anys, a 5 anys, a 10 anys, a 20 anys. La necessitat existirà i cada vegada n'hi haurà més demanda tecnològica i més bretxa digital, i això implicarà escletxa social també. O sigui que, en fi, s'ha de revisar, replantejar aquesta figura de manera seriosa, veient la diversitat que tenim i en un pla estratègic que contempli tot el ciutadà de a peu, el senyor gran, el jove, l'educador, el professional, el treballador, l'aturat, tots. El petit empresari, ¿vale? Per aquella transformació digital que sigui integradora, inclusiva i que permeti que tothom pugui accedir d'una manera universal a la tecnologia. ¿Vale? No sé. Penso que va per ahí la cosa. Tenim una intervenció, alguna pregunta. També una mica aprofitar amb la línia del que deies, del que comentàveu, no? Aprofiteu també la xarxa per seguir-nos, feu-nos el que calgui. Aquí ja he enumerat alguns companys, però també hi ha la Mònica Cebo, tenim la Txell Granger també per aquí, tenim l'Arnau Serra, que també un cop
també he interactuat amb vosaltres, però sobretot amb el projecte de drets i responsabilitats digitals. Tenim l'oficina tècnica, amb l'Ester Sovies, però a darrere hi ha més companys i companyes que hi estan treballant. O sigui, aprofiteu i insistiu, enviveu tot el que calgui per intentar, amb el que nosaltres puguem, fer aquesta interconnexió entre altres estaments de la Generalitat o altres projectes que puguin haver al territori per facilitar la feina que feu vosaltres. No? A mi m'agradaria secundar el que deies, el tema de les formacions. Nosaltres hem detectat aquesta falta de coneixement digital i el que des del punt de Florida Espanes, el que estem fent nosaltres, hem creat unes píndoles formatives que les dinamitzen, en aquest cas el MOAT, que ara ens ho explicarà una miqueta, que el que fem és, hem fet un recull de totes les necessitats digitals que la gent del barri ens ha expressat i hem intentat cada setmana fer alguna píndola relacionada amb les seves necessitats, ja siguin coneixement de les eines de Google, les apps més utilitzades, com crear una compte del Gmail, el WhatsApp, etc. I la veritat que està funcionant molt bé. I a part d'això, el que deies del tema dels tutorials, també vam detectar que hi havia molta gent que potser des de casa sí que podia tenir la infraestructura, la tenia, però no tenia els coneixements. I hem creat nosaltres un canal de YouTube on amb quatre idiomes, en català, castellà, en romanès i en darija, que són ells mateixos els que creen els seus tutorials, i fem tutorials a nivell com fer una gestió online, i que a nivell setmanal doncs anem generant aquests vídeos perquè la gent des de casa també ho pugui fer, perquè el que nosaltres volem, diguéssim, és acompanyar la gent, que la gent en sàpiga fer-ho, que no depengui de nosaltres, perquè nosaltres no estarem o estarem tancats o tindran una urgència per la tarda, però que des de casa seva tinguin aquesta autonomia. I per una crítica constructiva, tot i que portem poc temps, sí que potser per atreure a uns altres col·lectius que no siguin tots relacionats amb l'escletxa digital, doncs ens agradaria potser que rebre aquesta formació a nivell digital concreta, però potser amb algun nivell mig, amb alguna temàtica interessant, alguna temàtica que s'adapti a les necessitats reals, per exemple, del col·lectiu jove o d'emprenedoria, perquè nosaltres tinguem aquestes eines que els podem formar o que elles mateixes participin, o inclús que vingui alguna persona de manera itinerant, per exemple, al punt TIC, una vegada al mes, diguéssim, ostres, anem a fer un taller X, un taller però que sigui ja molt atractiu, per no només centrar-nos en l'escletxa digital, perquè hi ha molta gent que té coneixements, però potser per fer un currículum millor, perquè el seu currículum sigui més potent, perquè agafin més experiència, això podria ser una... Com un catàleg de possibles formacions. Clar, per no només centrar-nos en l'escletxa digital, perquè hi ha més col·lectius de la societat que també es mereixen les mateixes oportunitats. Perfecte. I si vols el MOAT, que ens expliqui una miqueta, el MOAT és un dels àngels que he dit, que sense ell, que només ha pogut, som tres, només hem ha pogut venir un, els altres estan al punt TIC, que el tenim obert, i a veure si ens explica una miqueta el que vulguis. Hola, bon dia a tots i totes. Doncs jo sóc el MOAT, soc un dels joves afortunats en participar en aquest projecte d'alfabetització digital. Aquesta paraula mai em surt, però el que volia dir és que nosaltres el que vam fer va ser un curs que es deia CEPLAN, que aquest curs el que feia era que ens donava les competències i les habilitats per entrar en aquest món digital. I la veritat que ja ho ha comentat l'Albert, vam fer un mes d'habilitats i competències i després vam fer una part més pràctica. I després d'aquest projecte es va obrir un punt TIC en el qual van contratar tres joves. Al principi vam estar a mitja jornada i després veient l'èxit que estàvem tenint, l'AEMA amb l'oficina del Pla ens van posar a jornada completa
I el que fem allà al Punt TIC, doncs, és ajudar el ciutadà a fer tràmits, gestions que potser ells no tenen la facilitat de fer i som, com dic jo a la gent que em pregunta, i tu què fas? Pues jo soc facilitador, ajudo a les persones que no tenen facilitat en aquest món digital, doncs els acompanyo a fer gestions i li dono solucions. I és el que deia l'Albert també, que connectem les administracions amb el ciutadà. També sóc el protagonista, per així dir-ho d'una manera, sóc el protagonista de les píndoles formatives. Aquestes píndoles formatives són càpsules formatives que vam veure que hi ha que era una necessitat al nostre barri, que hi ha, com ha dit l'Albert, eines de Google, WhatsApp, etc. Que l'objectiu d'això és trencar aquesta escletxa digital. A més de l'atenció al ciutadà presencial, també fem l'atenció al ciutadà telemàtica, perquè molta gent, ostres, que jo treballo, que no puc venir, doncs hem obert un espai telemàtic per qui vulgui fer gestions telemàtiques. I la veritat és que estem molt, molt contents amb el projecte i res més a dir. Grande. Moltes gràcies. Llàstima que no hi ha temps, perquè aquí podríem fer ja un diàleg a partir de l'experiència que esteu tenint, no? I encara que és curta, veig que és intensa. Que és molt intensa. Que sí que et demanaries que socialitzéssiu tota aquesta feina, no? Aquestes càpsules i tal. Sí, estem intentant fer la màxima difusió possible, perquè el que nosaltres tenim ens agradaria ser com un altaveu del barri, de tot el que ens anem enterant, totes les ofertes formatives, totes les ofertes laborals, tot penjar-ho a les xarxes i que la gent pugui, que no es quedi centralitzat al barri de la Florida de les Planes, sinó que arribi al màxim de gent possible. Perfecte. Intentem fer màxima difusió. Vull dir, us podeu tenir a l'Instagram, el nou.ticlaflorida, per si us voleu agregar, que ja tindreu. Nou.ticlaflorida. Allà anem penjant tot el que... Perfecte. Em sembla que tenim una darrera pregunta. I al canal de YouTube, perdoneu, també tenim. Si voleu. Sí, hola. Pels que no em coneixeu, Antonio Collado, Associació de Persones Dinamitzadores, Punt Omni de Santa Coloma de Cervelló i 40 barrets més. Dues preguntes i un suggeriment. La primera pregunta és, estem parlant de la xarxa Puntic, i m'agradaria conèixer quin és l'estat de salut de la xarxa Puntic, és a dir, estem bé, anem amb el camí, ara hi ha uns fons per allà, Next Generation, que no sé si tenen alguna relació amb tot el projecte o no, perquè vaig veure que hi havia una línia de digitalització de la societat i vaig pensar, ostres, doncs per aquí igual. M'agradaria la pregunta dirigida a Ricard. A Lluïsa, una pregunta, bueno, ja has parlat una miqueta, però m'agradaria que des de la teva posició privilegiada ens poguessis dir com està la professió actualment i què es podria fer per millorar la nostra, per dignificar la nostra professió, per visibilitzar-la des de la teva posició que portes molts anys i que les deixaries. ¿Vale? I agrair-te, bueno, aprofito ja per agrair-te l'acompanyament que ens has fet tots aquests anys. I la tercera cosa és un suggeriment ja més a nivell personal. Aquí estem parlant molt de tutorials, de fer coses perquè la gent, l'escletxa digital, perquè a facilitar, no? I a mi sempre m'ha semblat, i de fet intento treballar-lo des del punt en què treballo, que també podríem ser punts testadors de tecnologia. És a dir, de vegades estem ensenyant com fer servir una tecnologia o uns processos que ja veiem nosaltres que estan malament dissenyats. El meu suggeriment és que podríem aprofitar aquesta capacitat que tenim com a punts òmnia, com a punts TICs, per poder... diguem-ne, dir a tota aquesta gent que dissenya aquests processos com millorar-los, és a dir, podrien ser punts testadors d'aquestes tecnologies i d'aquests processos. És simplement un suggeriment que poso sobre la taula, perquè al final jo ja ho estic fent, és a dir, nosaltres fins i tot tenim alguns tallers en els quals fem servir, jo què sé, la meva salut i veiem, ostres, doncs això es podria millorar, es podria fer amb menys clics, i després intentem arribar a qui sigui per dir-li, escolta, això es podria millorar, no? Però clar, ho fem en petit comitè,
en el nostre punt i jo crec que tenim un potencial enorme com a punt xarxa, com una xarxa puntic, no? Simplement això. Gràcies. Jo començo. Oi, que se pot fer, a veure, dels 20 anys que he portat aquí, no sé quantes trobades s'han fet pel tema de los perfiles professionals, de no sé què, de no sé quantes s'han donat moltes formacions. En el cas meu jo sóc una privilegiada perquè la meva plaça va sortir en el seu moment i jo sóc, com se diu, laboral... persona laboral fixe, sí. Però clar, jo veig l'estat de la qüestió, l'estat de la qüestió no és bo, diguéssim, el primer que s'ha de fer és veure a veure què tenim per la xarxa i dignificar condicions, oportunitats, homologar, diguéssim, tot el que s'hagi d'homologar a nivell de categories i sous i condicions i diria que consolidar, que és el que s'està fent ara, no? I sobretot els punts que estem a les administracions, tenim un tractament diferenciat, jo sé que n'hi ha unes discrepàncies del que estan rebent diners per una banda i els que no reben, els ajuntaments es pensa que tenen més, però de vegades van al 2 i al 3, o sigui que doncs, tot això s'hauria d'homologar, crec jo, des del meu punt de vista, i donar unes condicions mínimes bàsiques. Potser aquella figura s'ha de revisar, perquè cada punt pot tenir una realitat diferent i el que està al peu de carrer, com diu aquí l'Albert, del seu espai, potser l'ha de moure i ha de jugar les cartes d'una manera. El que estigui a Val s'ha de moure les cartes d'una altra manera i potser necessitarà 3-4 persones de suport i un coordinador per accedir a tot arreu i no estar en el punt fixe, sinó jo crec que la tendència hauria de ser estar aquí com un focus, però anar allà on convingui i el que convingui. Doncs, depenent de cada realitat s'hauria de fer un estudi profund de què tenim, quines són les diferents situacions i consolidar i dignificar aquella situació. I com se dignifica? Posant quartos, ¿vale? O sigui, i donant les condicions que mereix, perquè si ara està uno, se va, o aquell està cremat perquè ja no pot més, perquè li toca rentar un lavabo que ha passat a la xarxa, doncs arriba un moment que això pues, no pot ser, ¿vale? I doncs s'ha de fer una cosa seria i un pas endavant, i ho sento, però la cosa és així. Jo sóc privilegiada i des del privilegi ho puc dir clar, jo he estat molt, molt ricament, però jo sé que n'hi ha que no, ¿vale? I doncs crec que, no sé si una mica és per on anava, no? O Antonio, sí? Bé, ja per tancar, el que deies del suggeriment, jo crec que tenim una plataforma interessant i aquí hi ha alguns companys, com Mercè o el David, o gent que està col·laborant amb el projecte dels laboratoris i col·laboratoris, jo crec que és un espai interessant i transversal que permet amb més facilitat poder fer aquest tipus de coses. De fet, hi ha un puntic, per posar un exemple, que és el de Móra d'Ebre, que ara és un centre referent en testeig de 5G. No? Era impensable això fa poc temps. No? Per això us deia abans, aprofiteu el que és la xarxa i els projectes que d'alguna manera estan relacionats amb ella per fer aquest tipus d'accions. Jo crec que és possible. I la darrera, la que deies, no? Que com veia, jo ara ho veig millor que mai. O sigui, potser perquè hem passat per travessies del desert molt dures i heu passat, perquè ho hem fet plegats, on era, no teníem diners per canviar els maquinari, per exemple, i estàvem utilitzant màquines que eren els picapiedra gairebé, i es tenia que seguir fent la feina amb el que teníem. Ara, jo crec que les circumstàncies han anat canviant, com dèiem, ara fins i tot la gent ja ve amb aparells millors del que els puguem tenir en els propis punts TIC, no? Tenim estratègicament i políticament, estem millor que mai. Abans sempre érem potser una mica el residu o l'anècdota de les polítiques relacionades amb la tecnologia. Ara estem molt més ben posicionats. Hem de saber aprofitar-ho tots, no? Perquè això no sabem quan durarà. Aprofitar aquest moment dolç, diguem, i per fer un salt qualitatiu en aquest sentit, intentar corregir totes aquestes disfuncions que venen a partir de molts anys de feina i que la bona situació en aquest sentit ens hauria de permetre millorar tot això. El tema de Next Generation...
sí, vosaltres heu, hauríeu de ser un dels protagonistes de tota aquesta moguda que hi haurà relacionat amb la lluita contra la bretxa digital. Per desgràcia, en aquests moments ens estem centrant molt en la part administrativa de tot això perquè això acabi sent una realitat. Els problemes que hi ha previs són molt grans i que no ens deixen focalitzar-nos en el que és l'objectiu final, que seria com els protagonistes, que són els ciutadans, es poden aprofitar realment d'una estratègia i d'uns fons com els que tenim en aquests moments. No? Però bueno, estem lluitant i creiem que en breu tindreu notícies en aquest sentit i d'alguna manera haureu d'aprofitar i protagonitzar una mica aquest canvi i aquesta oportunitat que ens donaran els fons. No? Podríem estar molta estona parlant i tirar del fil, vols dir alguna cosa? Sí, jo només me volia acomiadar. Si em deixeu, només, ja marxo. No, només que em volia acomiadar, perquè no sigui cas que quedeu amb la cosa aquella de que aquesta tia que només posa aquí falta i coses. No, perquè el primer que vull que penseu tothom és que m'he apreciat moltíssim aquesta xarxa, la Òmnia, que estan por ahí, la Ilka, la també està en la línia per allà, a la xarxa Puntica, a vosaltres, els meus companys, que n'hi ha que estan aquí, n'hi ha que no estan, que han marxat, continuen els que han començat de nou. La xarxa m'ha donat tot, m'ha donat la vida, la vidilla, perquè n'hi ha una vidilla ahí a Colòmbia que no vea. Però bueno, doncs m'ha donat molt, m'ha exigit molt, però jo he intentat treure el millor de mi mateix, o sigui, m'he acomiado de tots vosaltres, amb tota la meva estima, poso tota la meva il·lusió en el meu company David Ateu, que estic segura que ho farà molt rebé i, doncs, i que continueu, però que rethinking, que diuen ara, no rethinking everything, com el documental de la tele, o sigui, això, s'ha de repensar tot, perquè l'exigència és molta, punt, ja està. Gràcies a tots. Estarà aquí, en el cafè, i espero que no... que l'acomiadament no sigui total, sinó que segueixis connectada i parlant amb nosaltres. Potser muntarem un senyor bravo, alguna cosa rara per ahir, ja estem parlant amb el David. Ah. Ho sabem, ho sabem. Vale, doncs, vale. Ricard, ha arribat el moment d'avançar, no? Està aquí la Ilka, hi ha la Martina, hi ha el Víctor, hi ha la Isabel, hi ha el Luismi, hi ha l'Esther, hi ha moltíssima gent amb la qual ara us podreu trobar i fer una mica de networking i petar la xerrada tot esmorzant. Alguns elements com essencials perquè l'esmorzar vagi bé. Ha de durar només de 20 minuts. Llavors, sisplau, feu-me cas ara, agafeu el vostre telèfon mòbil i poseu una alarma perquè a les 11:59 reanudarem, però no, sisplau, agafeu el telèfon que jo vegi, que poseu una alarma perquè a les 11:59 hem d'estar aquí de tornada. Anirem a un espai obert, és un espai lliure, però l'edifici és un edifici sense fum, així que no podrem... cuidarem millor la salut, donat que no podrem fumar. I heu de sortir per on hem entrat i ho trobareu, res, segons sortiu, a mà esquerra. Si heu assenyalat alguna especificació alimentària, dirigiu-vos a algun dels membres de l'equip. Teniu per aquí a la Laura Alfons. Laura, digues hola. També hi ha la Mònica, hi ha la gent de comunicació i us indicarem on us heu d'adreçar. Bon apetit, moltíssimes gràcies a les persones que han contribuït a aquesta taula i un gran aplaudiment, no?, abans de marxar-nos. Gràcies. Que abans de marxar-nos a la pausa volia esmentar el nom de persones concretes amb les quals fer-se cafè. Jo sé que us heu descobert ahir fent el pica-pica, però bueno, volia parlar de la Mercè, volia parlar del David, en fi, de l'Esther, cosetes aquestes. Ara us demanaria que totes les persones que no us hagin donat una pulsera de color aixequeu la mà. Val. No, les que no... Necessites un cafè, Alejandro. O aprendre més català, perquè el meu català
De nou arribat. Parles molt bé el català i s'agraeix molt que ho facis. És un plaer donar-vos la benvinguda a aquesta segona part de la jornada i convido a que m'acompanyin aquí, en aquesta part de dalt, a la Laia Sánchez, que és una de les docents del curs d'innovació social digital, però que segurament coneixereu per moltes més altres coses o altres coses més, que bueno, desenvolupa una activitat professional molt intensa i que segur que ella mateixa us explica. I el Ricard Benítez, que és tècnic del Servei d'Inclusió, com és? D'Inclusió i Capacitació Digital, tècnic de la casa, que he sentit dir que entre els dos s'han tramat una proposta que és la que bueno, ens guiarà fins al final de la jornada. Llavors us deixo. Podeu prendre... Podeu seure. Esteu a casa vostra. Sí, no? Si us sembla bé, així com per demostrar que estem aquí i que hem tornat amb energia, els rebem amb un aplaudiment. No? Molt bé, moltes gràcies per venir. Amb la majoria ja hem pogut parlar o ni que sigui saludar-nos. Hem pensat de muntar una dinàmica participativa en aquesta segona part de la jornada en la que ens centrarem en l'àmbit de la innovació social digital, un concepte, una paraulota d'aquestes que ja fa temps que està circulant per la xarxa i que des de la Secretaria estem intentant difondre com a concepte. Nosaltres l'entenem com una eina del territori per detectar i prioritzar necessitats socials i treballar-les conjuntament amb el conjunt de la societat, el que es coneix com a quadruple o quíntuple hèlix, per tal de donar-hi solució. Això té una metodologia. Des de la Secretaria hem organitzat, ja és la segona edició de la formació d'agents d'innovació social digital. La Laia és un dels formadors d'aquest equip. És una formació que entenem com a entorn d'aprenentatge, no com a curs. Abans havia vist que a la taula rodona que teníem abans hi havia com, diria que tres dels quatre participants eren... tres dels quatre són alumnes o participants d'aquest entorn d'aprenentatge de l'edició d'enguany. Llavors, el que voldríem fer és, durant aquesta estona que ve a continuació, treballar entre tots per mirar d'identificar necessitats que té la xarxa. Ara hauríem de pensar en la visió de xarxa, no només en la visió individual de cada puntic i de cada entitat, sinó com a xarxa, quines necessitats tenim actualment i com podríem treballar-les en forma de repte social. Per això tindrem la col·laboració inestimable d'una experta, que és aquí la Laia, tot i que ella no voldrà presentar-se com a tal, però ja veureu com ens ajudarà molt a enfocar i a veure de quina manera podem treballar això. Aquest és un treball que no s'acaba en la sessió d'avui. Avui l'únic que farem serà apuntar aquestes necessitats, mirar de formular-les amb una frase que serveixi com per plantejar-les com a repte social i la voluntat és que en els propers mesos anys, fins i tot intentem treballar-ho conjuntament. No només com a secretaria o govern de la Generalitat, sinó això és un treball que hem de fer conjuntament, els membres de la xarxa, però també les entitats que algunes d'elles esteu aquí, com a entitats col·laboradores que teniu vincles amb els punts TIC a través de projectes o amb la pròpia secretaria. I dit això, la idea seria, molts de vosaltres, ens trobem moltes vegades quan parlem d'innovació social digital i pregunteu i què podem fer com a puntic en la innovació social digital, no? Quin paper podem jugar-hi? Doncs el paper parteix bàsicament de la vostra presència al territori, del coneixement que teniu, dels actors dels vostres municipis, del paper de referència que sou i que exerciu per la ciutadania. Un exemple que parlàvem abans amb la Laia, perquè veiéssiu quin paper hi podríeu jugar, és, per exemple, posem-nos el cas que es dona la possibilitat de participar en un projecte europeu on se us convida a participar-hi. No? Llavors, el paper que hi podeu jugar aquí és des del coneixement del territori, la recerca d'aliats,
de partners o socis que puguin participar en aquests projectes i en la cerca fins i tot de les pròpies solucions, en tant que alguns de vosaltres sou experts en tecnologia o podeu saber buscar referents en l'àmbit de la tecnologia que puguin aportar aquestes solucions. Sense més, m'enrotllo molt, per tant, ja deixo aquí, ja m'estan fent així. Per tant, passo la paraula a la Laia perquè us presenti la dinàmica d'ara. Sí, és molt important això que deia, perquè de vegades, quan parlem d'innovació, no de vegades, la majoria de vegades, ve acompanyada d'un munt de paraules i algunes maneres de fer que no us són properes. Però vosaltres ja esteu fent moltes de les coses que en els projectes d'innovació social que venen, no? que es presenten i que es demanen i que venen fons des d'Europa, des de la pròpia Generalitat de Catalunya o des de l'Estat, i es necessita de tenir accés a poder mobilitzar, identificar a les persones que viuen en un territori que estan afectades d'un problema. Nosaltres, a la formació d'innovació social digital, jo comparteixo una manera de fer que a mi m'ha servit quan m'han tirat, no?, a la piscina d'aquesta de fer projectes d'innovació i me n'he tingut que sortir, doncs, des del barri de la Fontsanta, un barri de Cornellà del Llobregat, doncs un territori igual de no central, no?, igual de distribuït que segurament molts dels vostres. I avui la dinàmica que farem forma part d'aquesta manera de fer que molts d'aquests projectes tenen incorporada. No? I jo em vaig donar una metàfora que estava pensada en les persones. Ja veureu, molt senzill, el cap, el cor i les mans, perquè les persones aprenem, no?, a través de lo cognitiu, a través de lo emocional i fent. No? I això com ho incorporàvem a intentar, doncs, si vull aixecar coneixement d'un territori, d'un barri, o d'una ciutat, al final són les mateixes eines les que tinc per activar a les persones. I avui farem una primera part, aquesta, la del cap, que és qui té coneixement del repte que jo tinc en el meu territori? No? Qui són? On són? Què necessiten? I aquesta pregunta, nosaltres, quan parlem, això heu sentit, no? Hi ha allò de la quàdruple hèlix alguna vegada i allò de la cinquena hèlix amb el territori també, no? Vale. Doncs quan estem pensant en què necessiten els responsables i gestors amb els que treballo i m'he de coordinar de l'administració pública i què volen també els seus caps, els seus responsables polítics, quins són els seus interessos, què necessiten, què volen, què els frena per poder-los implicar quan els hi proposo alguna cosa. Què del món de l'empresa, del voltant? Perquè quan fem projectes també necessitem, doncs, la gent que estan desenvolupant projectes empresarials al nostre territori, la gent que està en el comerç, els que estan emprenent, bueno, tot aquest coneixement que vosaltres també teniu. I després, la gent de la universitat, d'acord? Potser al vostre poble o a la vostra ciutat o al vostre barri no hi ha una universitat, però sí que hi haurà una universitat. Hi ha una universitat a Lleida, hi ha universitats a Tarragona, hi ha universitats a Girona i n'hi ha a Barcelona. Ostres, quan tenim un repte, si hi ha algun grup de recerca, no? Si hi ha algú que té coneixement del món de la investigació, del tema que tractem, ens interessa. Però després, i fonamentalment, l'hèlix que vosaltres teniu i que sou claus és la de la ciutadania, la de la gent normal. Perquè aquesta gent normal, quan hi ha projectes que s'han de, com deia un company vostre, no?, que han d'aplicar alguna cosa que s'ha de fer servir per aquesta gent i no ho proven amb aquesta gent, després no l'adopten aquesta eina perquè no els hi funciona bé, perquè no està adreçada. Per tant, avui heu de pensar que el repte que posem sobre la taula, sobre el que hem de fer aquest mapeig, és, no?, els reptes propis de la xarxa Puntic. Quins són els reptes que vosaltres teniu? I jo penso que és un coneixement que estan implicats, no?, vosaltres que teniu, no?, els peus al fang, no?, i les mans al fang del dia a dia, sabeu i coneixeu.
Llavors, avui, aquesta dinàmica d'identificar i de mapejar, veureu que hem fet unes fitxes, veureu que hi ha una fitxa central que és com un arbre. Aquest arbre l'hem fet així perquè primer teníem unes branques i estàvem intentant connectar, però vam pensar, hi ha una sèrie de valors, no? La participació, el treball comunitari, la innovació social digital, l'alfabetització digital, bueno, hi ha una sèrie d'eixos que són les nostres arrels, és d'on bevem, no? D'on ens inspirem. I després n'hi ha uns altres que són les branques, no? Que creixen d'aquest tronc, que és tota la xarxa, que és que els espais són diversos, no? Doncs alguns esteu en una biblioteca, uns altres potser sí que teniu una realitat de coworking, uns altres potser teniu una realitat d'alfabetització digital que veniu de la xarxa de Punt Òmnies i que feu aquesta feina, no? d'ajudar que la gent no es quedi enrere i us centreu només en això. Però la riquesa, no? i la fortalesa del tronc de la xarxa és que sou diversos i hem de sumar aquesta diversitat. No? Per tant, el que us demanarem serà que afegim unes noves fulles en aquest arbre que les generareu vosaltres. Trobareu unes fitxes, que són unes fitxes que els diem dintre d'aquests processos de disseny, els diem, es diuen user persona, es diuen, és una fitxa on defineixes com els perfils genèrics, un perfil d'una persona que no és ningú, que és un perfil imaginari, però que representa un grup. No? Si, per exemple, pensem, no? amb gent gran que no sap fer gestions digitals, doncs podem fer una fitxa d'aquest perfil i pensar què necessita, no? i quina és aquesta necessitat i què fa, no? aquesta persona, què és el que vol fer. Per tant, això serà una de les coses que us demanarem que feu, que poseu en el mapa aquests perfils de quins són els vostres, la gent amb la que treballeu, o usuaris o ciutadans amb els que treballeu. Les persones que s'apropen al vostre puntic o que voleu que s'hi apropin, perquè de vegades és que, volem, que no hi són encara, però els volem incorporar. L'altra cosa que farem, quan hi hagueu ficat en aquest mapa, no? heu fet el disseny d'aquests perfils dels més importants, tant dels que estan dins de l'organització de la xarxa, que necessiteu incorporar-los i que s'impliquin, com els que estan fora, us demanarem que de les necessitats que heu recollit les redactem en forma ja no de problema, sinó de repte, no? com allò que volem aconseguir transformar. Per tant, a la taula trobareu, a l'arbre aquest que us he explicat, trobareu unes fitxes que són aquests perfils de persones a les que volem posar en el mapa, perquè volem que la xarxa i la gent que gestiona la xarxa i tots vosaltres tinguem identificats quins són aquests perfils claus amb els que volem treballar, tenint en compte que els vostres espais són molt diversos i que no tothom ha d'estar treballant amb tothom. No tothom ha d'incorporar a tots els perfils. Pot haver-hi una especialització en cada punt i estarà molt bé. Per tant, sí que us demanarem, ara per això us han fet aquestes polseres, que a les taules, ja veieu quina gran tecnologia, eh? La tecnologia més important del HET és posar, per fer un HET col·laboratiu, és posar gent al voltant d'una taula. I quina condició ha de tenir aquesta taula? Doncs que les persones que estiguin a la taula siguin diverses perquè puguin sumar les visions i les zones cegues que un pot tenir la pugui complementar el que està a l'altra banda. Per tant, sou gens dinamitzadors i dinamitzadores de la xarxa, amb gestors, però també amb entitats que col·laboren externes i que també estan per aquí. Llavors, sí que us demanem que fem grups de 6 i que aquests grups hi ha d'haver-hi dels 3 perfils. Per tant, han d'estar-hi els 3 colors que teniu de les polseres: groc, taronja i rosa. Que es troba. Relacionar-se amb altres infants i l'accés a eines TIC per al seu seguiment escolar. Després, persones amb diversitat funcional, que fa activitats de... Ai, no sé què... activitats de socialització, vale, aprenentatge digital i els obstacles són manca d'accessibilitat.
Què necessita accés a les TIC, formació d'alfabetització digital? Persona gran de més de 65 anys. Quins obstacles troba? Bueno, la proposta és que fa. Demana formació per a fer servir el mòbil. Quins obstacles troba? Poca formació, por, baixa autoestima moltes vegades. I què necessita? Formació, acompanyament i desenvolupar la seva autonomia. I aquí hi ha un poc especial, que és la treballadora social de l'Ajuntament. Què fa? Deriva persones participants, però a vegades no està, els obstacles hi ha desbordament i un desconeix la feina del Punòmia i a vegades vol que fem nosaltres l'activitat que elles haurien de fer. Què necessita? Temps, coneixement de recursos i treu la feina. I ja, ja estic. Ara? Sí. I bueno, el gran repte, en realitat, per nosaltres és com podríem fomentar l'autonomia funcional de les persones a l'hora de gestionar la seva pròpia vida. I sobretot, ho dèiem, perquè no és quedar-nos que en molts casos, moltes persones que venen als punts TIC, punts Òmnia, el que sigui, és aquí te pillo, aquí te mato, resolem aquestes coses, sinó que hi hagi una vinculació a llarg plaç. Vull dir que realment l'alfabetització digital tingui un continu. Vull dir que com el repte de com motivem per aconseguir això. Teníem ja un que era el segon. Vale. Ho hem de fer una mica, em diu l'organització, ho hem de fer una miqueta més àgil. Per tant, no llegiu tots els participants, llegiu el més important de participants i el més important de membres de la xarxa. Vale? I amb agilitat, Garbo. Vale? Sí, nosaltres... El següent vosaltres. El següent vosaltres. El micro. Silenci, sisplau, silenci. Hola, bon dia a tothom. Nosaltres hem anat directament per nota, s'han dit que això era l'important i hem ficat la frase que diu com podríem donar accés a eines tecnològiques, dispositius mòbils, als centres penitenciaris i altres punts TIC, amb usuaris i usuaris en exclusió social, per aconseguir la capacitació i actualització digital. Hem afegit a la part de dalt de l'arbre centres penitenciaris i al baix eines materials. Eines materials. Vinga. Quan acabeu, li doneu els papers a l'Ester, que ho recollirem per fer documentació del procés. Dóna-li l'altre. La vergonya, ens podem seure aquí. Si tot. No, si vull ser molt ràpida, eh? Vale. Aquest funciona. Bueno, nosaltres hem estat fent un debat molt interessant, sí que hem fet alguns perfils, però no us els direm. El nostre repte que hem definit és com podríem repensar el rol de la xarxa en sentit global, que ens incorpora a tothom, per aconseguir promoure una ciutadania activa, i parlem de ciutadania en sentit ampli, que incorpori a tothom, a tots els perfils, a totes les edats. Per aconseguir la igualtat de condicions i d'oportunitats d'aquestes persones, no? Que són les que atenem des dels diferents serveis i entitats. Ja està. Gràcies per acompanyar-nos.
has de fer des de dalt, perquè sortim en streaming. Doncs molt bé, doncs el nostre grup hem vist diferents perfils, que no llegirem. Aniré directament a dir el repte que hem mirat i és com podríem interrelacionar les diversitats dels espais per aconseguir la vinculació dels agents. Hem vist que a vegades hi ha molta manca de connexió entre els agents on estem, com a entitat, o sigui, com a punt i com a punt òmnia, i llavors hem pensat alguna manera d'arribar a com tothom ens pugui conèixer i nosaltres també puguin fer arrels al nostre territori. I llavors, en el mapa que tenim nosaltres hem afegit el Media Lab perquè creiem que aquí faltava i en la xarxa Puntic creativitat i comunicació social. Teníem per aquí, jo veia aquest grup amb moltes ganes. Aquí teniu, comences tu. I queda obert, eh? Bueno, doncs en el nostre arbre hem vist que ens estàvem centrant en biblioteques perquè érem tres participants i també n'hi havia el Fab Lab, el Puntic i el Bibliolab. Llavors nosaltres no hem hagut d'afegir cap punt perquè ja estaven tots afegits. Però el que sí que ens hem centrat és en la formació. Llavors hem vist que treballàvem amb l'alfabetització digital, l'ocupabilitat, la participació i l'aprenentatge. Llavors, a partir d'aquests punts, hem fet aquestes fitxes. Poso l'exemple clar perquè quedi ben clar el repte en què està relacionat. I és una veïna de la ciutat arriba al Fab Lab i vol fer una programació, vol aprendre a programar en HTML i els programadors que tenim al Fab Lab són programadors que són en Scratch i coses més bàsiques. Per tant, què necessitem? Les dificultats que troba aquesta persona, la veïna, això és que no saps fer servir la maquinària Fab digital. I les necessitats que ha de tenir són que l'acompanyament ha de ser personalitzat, que les classes és a dir, més formació digital i anem amb el dinamitzador que ha de ser una persona que tingui un bon coneixement tècnic. Per tant, què necessita? Necessita formacions adaptades a coses reals i necessita una figura itinerant depenent de les necessitats del centre i també el dinamitzador necessita fons de finançament. I per últim, I per últim tenim el regidor, sí, que el regidor que fa és financiar el projecte, sí, quins obstacles pot tenir, que el pressupost municipal pot ser mínim i les necessitats necessita que els dinamitzadors presentin un bon projecte que hi hagi un pont entre comunitat i regidoria. I per tant, el repte que volem és el següent. Seria una mica el que heu fet al primer grup. Seria com podríem adquirir els coneixements TIC per aconseguir fomentar l'autonomia dels usuaris i aquests puguin transmetre el seu coneixement. Això hem dit que això és bastant important, no? Que la persona que arriba allà després sigui capaç i estigui engrescada per engrescar l'altra gent. I jo aquí potser afegiria que és important també que hi hagi un pressupost alt en educació, perquè tot i que nosaltres som TIC, hem estat parlant i pel que estic veient falta pressupost per a educació, que és important i rellevant. Ja està. M'acompanyeu? Em diuen des de la part tècnica que ens hem de posar aquí més aviat al costadet dels sofàs o asseguts, perquè si ens veuen des de casa. Podeu aprofitar per dir hola. Això també és important. Sí. També m'ho han dit. Vale. Bueno, a mi dins d'aquest grup
Fins a cert punt crec que no és fàcil per mi acabar de simplificar-ho tot, encara que l'arbre és útil per acabar de veure totes les idees. I bueno, sobretot hem posat com a eix central el que seria l'escletxa digital. I a partir d'aquí han sorgit algunes idees de com podríem, quines accions podríem portar a terme per millorar el nostre treball. Entre algunes d'elles ha sorgit algunes estratègies de finançament, d'empoderament i tenint en compte el risc d'exclusió social, segons la tipologia de l'usuari. A partir d'això, hem formulat la necessitat de com podríem reduir l'escletxa digital per aconseguir l'accessibilitat igualitària, els recursos i els coneixements tecnològics, perquè creiem que d'aquesta manera, si assolim aquest objectiu, podríem reduir doncs, l'exclusió social a la societat en general. Nosaltres hem treballat al grup de joves sense referents. Bueno, hem xerrat molt i ha estat interessant. Llavors, bueno, els recursos que creiem que han de tenir els joves sense referents és una formació de qualitat, una bona orientació, un bon treball en xarxa entre els diferents agents que formen part d'aquesta orientació, escoles, instituts, tècnics de joventut, d'educació i junt al punt Òmnia. I bueno, la nostra frase final seria com podríem connectar amb els joves per aconseguir aprofitar les oportunitats d'un món laboral canviant o dinàmic. Estan, sí? Sí. Vale, nosaltres ens hem centrat en un perfil sobretot que és les persones que busquen, bueno, que busquen orientacions en la millora de la seva feina i en la millora també de la seva ocupabilitat. Llavors hem vist què fa, no? Busca feina, però sobretot vol formar-se en competències digitals. Quins obstacles troba? Que no té coneixements, no troba recursos per fer formacions i sobretot que aquestes formacions moltes vegades no s'adapten a les seves necessitats, o té problemes de mobilitat o té problemes d'horaris i són incompatibles amb la seva feina o amb altres ocupacions. I què necessita? Necessita formar-se, necessita recursos per poder formar-se, necessita acreditar competències, sobretot l'àctic, però no només necessita fer l'examen, sinó necessita poder fer els cursos, perquè sense els cursos moltes vegades és molt difícil acreditar o superar les proves. Necessita millorar certes competències transversals i necessita també recursos i orientacions per poder trobar feines en un món canviant en què les ofertes sobretot es mouen a nivell digital, fer currículums, etc. En quant a membres de la xarxa que participen de la solució de l'usuari, hem identificat com a tècnica d'ocupabilitat, dinamitzador, responsable d'oficina del servei d'ocupació, les dificultats que troben aquestes persones és l'oferta de recursos per oferir a aquesta gent, vendre o saber explicar correctament als polítics quines són aquestes necessitats, perquè els polítics sovint els desconeixen, els espais inadequats i sovint també la precarietat en les contractacions dels tècnics, tècniques, dinamitzadors que estan formant part de la xarxa.
Per tant, què necessita? Més recursos per millorar l'oferta, per contractar professionals diversos i per millorar l'estabilitat. Hi ha un altre perfil que no sembla que s'hagi abordat des d'aquí, que és el perfil polític, que també forma part de la xarxa, perquè sense ells les demandes no arriben més amunt, i també els polítics tenen, què fan? Pues prioritzar les seves necessitats, no? Depenen molt de l'opinió pública, la temporalitat també els marca, de dir, nosaltres tenim un repte, però l'hem d'executar en un temps, bueno, ha de ser més immediat del que pensem que una visió estratègica podria oferir, i això els hi falta de vegades una visió estratègica que els hi doni un rèdit polític immediat. I en tot això, pues, definit. Jo us formulo els dos reptes que hem exposat. De fet, un té més repercussió en els participants i un en els membres de la xarxa. I el primer seria com podríem obtenir i gestionar fons per a finançar programes de formació innovadors. Aquest pues, repercutiria més en els participants. I el segon repte que plantegem, que repercuteix més en els membres de la xarxa, seria com podríem estabilitzar o consolidar els tècnics membres de la xarxa per consolidar la xarxa. No. Resum, ràpid, que vol ploure. Vinga, jo que... Hem de plana. Vale. En el mapa sí que és cert que a nivell de membres hem afegit l'administració pública i bueno, el repte que nosaltres hem treballat és com podríem ajudar la ciutadania a millorar la seva salut digital. Bueno, ha sortit una mica sobretot del tema de com poden ajudar les famílies a la salut digital dels fills i d'aquí ha anat sortint tot, no? Llavors, com a participants, doncs, evidentment, famílies que no tenen recursos per ajudar, recursos de coneixements per ajudar els fills, així com gent, a l'altra banda, que pot oferir aquests recursos i també, de cara als joves, a algunes formacions o altres opcions d'ús de la tecnologia diferent a la que sigui màquina de anar baixant finestres, bàsicament. Cuetos. Això es pot seguir fent créixer amb els altres agents de la xarxa, però tenim una primera foto, no? una primera imatge, que aquest tronc li han sortit, no? Encara més branques. I dintre de la formació que fem d'innovació social digital, després del HET ve una altra, no? D'H, quin havia dit? Us en recordeu? El COR. I el COR què vol dir? Generar comunitat. Generar comunitat, generar sinergies entre tots aquests agents que heu posat en aquest mapa. I la tercera H, us en recordeu quina era? Les mans, és el fer, a la capacitat de ser més eficients, la capacitat de portar a la realitat aquests reptes. Per fer-ho fan falta tecnologia, fan falta persones i fan falta coneixement del territori i fan falta recursos. I moltes d'aquestes coses ja les teniu. El que passa és que n'hi ha d'altres que ens falten. Doncs què hem de fer? Treballar per tenir una comunitat ben forta i demanar a aquells que poden contribuir amb els recursos que ens falten que s'assumin al projecte. Així que si feu servir aquesta visió, el que estareu fent és una cosa molt grossa que nosaltres li diem, activar l'ecosistema d'innovació oberta, social i digital del vostre territori i entorn al vostre repte. Fixeu-vos que sí que en sabeu de fer innovació social, perquè això que estic compartint amb vosaltres, vosaltres teniu claríssim com fer-ho. Per tant, apropieu-vos a lo queer, val? D'aquesta paraulota que és la innovació, perquè del sistema d'innovació de Catalunya no pot estar i no pot existir sense vosaltres si volem que aquest incorpori els afectats i les afectades de les coses en la solució o en la resposta dels reptes que tenim. Per tant, sou clau indispensable, distribuïda, però per tant, amb aquestes arrels al territori, teniu aquesta capacitat com l'herba, resistent, que fa falta per poder fer créixer tots aquests projectes si és que es volen fer.
la ciutadania, si volem que entrin en els projectes d'innovació, necessita de vosaltres. I jo crec que l'equip que teniu aquí ho sap i per això us està volent, no?, contagiar d'això que fem des de ja fa un temps des dels laboratoris. Penseu que som al vostre costat i que sempre que vulgueu, doncs podeu acostar-vos a nosaltres a través de la formació per saber-ne més i sentir-vos més segures, però també doncs, sempre que tingueu com alguna necessitat, no? Perquè al final ens necessitem tots els que estem amb aquesta idea de que hem de, no podem deixar ningú enrere i que les persones tenen dret a poder ser part de les coses que els hi passen, de resoldre-les, no? Però sols no podem. Són reptes complexes i tothom ha de sumar i posar la seva part. Així que jo penso que amb això podem donar per finalitzada la sessió d'avui. Espero que hagi estat útil i que hagi pogut jo contribuir un granet de sorra, no?, amb aquesta part de metodològica o de com fer, en què ja heu vist que el meu paper ha sigut molt incòmode. No? Jo he sigut la pesada que ha vingut tota l'estona a dir tens 5 minuts, falta una mica més de temps, no sé què. Així que els importants sempre són els que participen i els que fan les coses, que sou vosaltres. Moltes gràcies a tothom. Moltíssimes gràcies, Laia. Enhorabona per el disseny d'un repte que no era gens fàcil. Més de 50 persones han estat fent, ho podem dir, no?, innovació social digital gràcies a, bueno, pues a la teva màgia i a la teva manera de conceptualitzar un repte, dissenyar un arbre i fer-nos treballar de valent en la reflexió sobre el que fem. Jo, per part meva, m'han encomanat dir tres coses. Un, que avui s'inaugura avui obrim les inscripcions de la nostra escola d'estiu, de la Xarxa Punti, on oferim formació, tant de bo alguna cosa de la que oferim sigui d'ajuda o pugui contribuir a, bueno, a algun dels problemes que heu detectat avui. Consulteu a través del hashtag de la jornada i a través del perfil de Twitter o d'altres xarxes de la Xarxa Puntic i podreu tenir més informació. La segona és que a partir de l'estiu iniciarem el camí de les trobades territorials descentralitzades, que és un camí que portem moltes ganes de poder reprendre després de la pandèmia, i si teniu ganes d'acollir-ne alguna, parlem-ne, perquè aquesta oficina i l'equip de la Generalitat està més que disposat a anar a territori, a pensar i a treballar els problemes in situ, a contribuir, si més no. I la tercera és, no sé, no he entès massa bé què és el que ha passat, però que a la porta del davant no en podem sortir per allà. Hem d'anar per la porta de l'altra banda i pujar un pis, que prengueu nota d'això, que es veu que allà hi ha un tancament per una manifestació o alguna cosa així, no és gens greu, no tenim, no correm peligro. No podem marxar sense tornar a cridar a escena al Ricard. A Ricard Faura, cap de servei, liante, perdona, és que ara ja a aquestes hores diuen que m'ha posat alguna cosa en el cafè. Ens ajudarà a fer el tancament de la jornada des d'aquí, des del Faristol. Gràcies, Ricard. Doncs res, ja crec que s'ha dit tot, tant la Laia com l'Ester. Només agrair-vos a tots vosaltres el fet d'estar un divendres aquí una mica ajudant-nos a redefinir i a trobar solucions, que això no és fàcil. Molts heu vingut també de lluny i doble agraïment. Agrair també a l'oficina tècnica perquè ha fet possible també que tot això rutllés i complíssim un horari, que també sempre és complicat, i a l'equip de la Generalitat també, perquè portem temps treballant, donant-li voltes, intentant afinar alguna cosa que tingués sentit i que tingués un retorn per tots. No? Reitero que ens empipeu tot el que considereu i penseu que és la nostra feina, que intentar ajudar-vos i buscar solucions a problemàtiques que tingueu, els que esteu, diguem, a primera línia, patint moltes coses que aquí han anat sortint. No? I ens sembla que ara, per acabar, ens sembla que tenim un refresc aquí fora. No m'atreveixo a dir cervesa, perquè no sé mai si està permesa o no en un lloc així. Sí?
vingut. Sí. Molt bé, doncs res més, ens trobem a la propera edició i moltes gràcies a tots.